Bueno, buenas tardes a todes y a totes. Eh, benvinguts a, bueno, avui anem a celebrar el ple extraordinari de pressupostos. I anem a disculpar l'assistència d'una regidora que està malalta i no ha pogut assistir avui a a este plenari. Com és costum, anem a començar en un minut de silenci en memòria de totes aquelles persones dones que han segut víctimes de violència de gènere i també en memòria d'aquells veïns i veïnes que ens han deixat a causa de, del Covid. Moltes gràcies. Bé, com veia abans, és un ple extraordinari. El primer punt de l'hora del dia. No tenim acte anterior, senyora secretària? No. Vale. Declaració institucional amb motiu del Dia Internacional de l'eliminació de la violència contra les dones, 25 de novembre del 2022. Carmen, senyora regidora, igualtat. Sí, bona nit com estem a les portes del 25 de novembre, passe a llegir la declaració institucional. L'Assemblea General de les Nacions Unides, amb l'ànim de posar el focus a la violència que s'exercia contra les dones pel fe de zero, en 1999 va decidir declarar el 25 de novembre dia, con, dia internacional de l'eliminació de la violència contra les dones. Encista a tots i a totes a la tasca de conscienciació i sensibilització. Els ajuntaments, diputacions, provincials, cabildos i consells insulars volen manifestar la nostra repulsa cap a totes les formes de violència recollides al Conveni d'Estambul i ens sumem a totes les veus que clamen per un futur en igualtat i lliure de violències. Més de 1.160 dones han sigut assassinades per la seva parella o exparella des que ja registre al 2003. Assassinades per ser dones, hem de sumar a aquestes garrifoses xifra totes aquelles violències exercides contra les dones ja assenyalades a l'esmentar conveni. Són pèrdues inassumibles en una societat avançada i moderna. Estem davant d'una qüestió d'estat, de salut pública i un greu atemptat als drets humans. Tenim davant una realitat innegable que ens interpel·la a tots i a totes a una acció ferma a favor de l'erradicació de la violència contra les dones i de les actituds socials que la toleren, la justifiquen o fins i tot la banalitzen. Hem d'intensificar esforços per combatre el masclisme i condenar totes les actituds, pràctiques i conductes que consenten i reproduïssen les violències masclistes. La legislació espanyola ha tingut importants avanços normatius arribant a comptar amb una, una legislació que és un referent per a molts estats, sent Espanya el primer en acordar al 2017 un pacte d'estat contra la violència de gènere. És temps que la societat prengui consciència i interioritzi que, com ha dit l'Organització de les Nacions Unides, la violència contra les dones és una vulneració dels drets humans que assoleix proporcions pandèmiques. Observem amb preocupació l'augment al nostre país del nombre de dones que tenen algun sistema de seguiment policial, de la mateixa manera, l'increment de menors en situació de vulnerabilitat, ja que la violència que pateixen les mares s'extén a ells i a elles també. Alertem de l'augment de la violència vicària, 47 menors des del 2013, i mostrem la nostra preocupació pel desemparament que pateixen els orfes i les orfes. Encara que sigui obvi, pot ser nostiga de més recordar que les dones no volen ser víctimes, no volem ser valentes, volem ser simplement lliures. Per tot això, els governs locals reunits a la Federació Espanyola de Municipis, Municipis i Províncies estableix. Convidem a totes les entitats locals a adherir-se a aquesta declaració i donem suport a totes les veus que treballen per un futur lliure de violències. Ratifiquem el nostre compromís amb el Pacte d'Estat contra la violència de gènere i recordem la necessitat de continuar avançant en el seu desenvolupament, així com el paper especial que juguen els ajuntaments. Hem de continuar treballant en la ruptura del silenci, la sensibilització i conscienciació de la ciutadania, del problema estructural de la societat que suposa la violència masclista. Intentem millorar la coordinació contínua entre els diversos agents implicats en la violència contra les dones. Hem de millorar la resposta institucional a tots els nivells, evitant el risc de victimització secundària i millorant la confiança de les víctimes. Demanem la utilització de tots els recursos que siguin necessaris a l'assistència, ajuda i protecció de les víctimes, els fills i les filles. Hem d'impulsar el debat social perquè allò públic deixi de ser privat. Els ajuntaments, com la majoria de vegades, són el, són el primer recurs i de vegades l'únic del que disposen les dones a la recerca d'advertiment i denúncia de la violència que pateixen. Creiem molt important donar un impuls a la formació dels agents implicats per garantir una resposta especialitzada i integral a les víctimes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora regidora. Algú vol afegir alguna cosa més? És una declaració institucional. La donem per aprovada. aprovada. Companys i companyes, moltíssimes gràcies. Passem al segon punt de l'ordre del dia. I últim. Aprovació inicial dels pressupostos per a l'exercici 2023 junt a la plantilla de places i RLT 2023, pressupostos, plantilles i RLT municipals 2023 corresponent a l'Ajuntament i Organisme Autònom Conservatori Professional de Música. Bé, com bé sabem vostès, és un ple extraordinari, no n'hi ha llimit de temps perquè és de, de pressupostos, per tant, es demana que de la forma més clara possible doncs es posen les seues intervencions. Senyor Valentín Mateos, Volen, vol vostè fer primer la intervenció? Vale, que doncs el senyor Regidor farà la seva intervenció inicial dels pressupostos que, que ha elaborat. Molt bé, bueno, serem breus per a introduir la qüestió perquè els grups polítics ja la coneixen, però sí que seria interessant donar unes pensillades per que els veïns i veïnes poguessin veure què és el que s'ha preparat per al següent exercici. Vale? Bé, és, eh, ha sigut una legislatura complicada, aquest és l'últim pressupost que aprovem en aquesta present legislatura, però si alguna cosa ha aquesta legislatura ha sigut precisament pues, la pandèmia del Covid i la guerra en de Corània per part de Rússia, que ha disparat la inflació. És a dir, encara no vam així d'una caixa de recessió per culpa de la pandèmia, doncs, bueno, doncs estem ara en, en a punt d'entrar en una altra per culpa d'una guerra que afecta a, a tot el món, no? que és global. I és que la incertesa és el primer enemic del desenvolupament de la programació de les polítiques públiques i fins i tot de poder complir els homes i les esperances de la gent. Com a regidores i regidors de Sella no s'han lliurat d'aquesta situació i s'acaba una legislatura complexa però a la vegada apassionant, ja que hem tingut que donar el millor de cadascú per superar tanta adversitat en aquest apartat, tots hem sigut polítics i tots hem sigut ciutadans. Però és la nostra obligació ser treballant i per aquest motiu la ferramenta principal és el pressupost. Este pressupost que regirà les polítiques públiques del pròxim exercici. En números globals, el pressupost que anem a aprovar té un import de 15.519.000 euros, que és el més alt que s'ha aprovat fins a la història, i un 6% més que l'any passat. I el de conservatori eh, té un import de 645.415 euros. Començant pels capítols d'ingressos, que són la primera part que s'elabora, perquè arregla els ingressos, s'elabora les polítiques de despesa, per tercer any consecutiu es congelen taxes i e impostos municipals i perquè el fet dels ingressos, les majors pujades doncs, pues, venen de, de dos fons que són molt perdudes de l'any passat. En primer lloc, eh, les transferències de l'Estat, que pugen en un total de 200.000 euros i que, a més a més, no penalitza eh, el menor grau d'execució pressupostària del 2020 per la pandèmia i el que ens per una part és un per l'altre i per tant, doncs, bueno, en aquest aspecte, el govern de l'Estat ha sigut conscient que els ajuntaments estem a primera fila i necessitem eh, ferramentes per a treballar i per altra part els ingressos incondicionals de la Diputació que ha anat transferint de manera individual i no programada, ara es junta i eh, els envia tot al en principi d'any per a poder disposar d'ells que sumen un total de 258.000 euros. També hi ha un apartat que puja, que és la la recaptació per i centres d'obres, no perquè puja l'impost, sinó perquè, segons els tècnics, les previsions d'entre dels polígons estan molt propers ja, el ratxo l'àrea del i hi ha una forta demanda de vivenda a l'àrea metropolitana de València que possiblement possibilitarà que comença a construir-se d'una manera ràpida vivendes en aquests espais, duplicant-se la, la taxa que teníem de l'any passat, l'impost de l'any passat. La resta d'impostos i taxes s'ha seguit un criteri de prudència extrema, és a dir, s'ha fet la mitjana dels últims anys descomptat l'any del Covid perquè era un distorsionador evident i eh, s'ha mantès en ràtios d'alguns han pujat més, alguns menys, però simplement qüestió de recaudació que pràcticament són centèsimes de, de percentuals. I aquestes són les principals línies bàsiques del pressupost d'ingressos. El que respecta al de despeses, en què s'han de gastar els 15 milions i mig? Bueno, la partida més important, com s'ha habituals en un ajuntament, és la consignació per al personal, capítol 1, que són 7.800.000 euros, un 3,90% més que l'any passat, que se deu a la pujada d'incrementar per l'Estat, per als funcionaris, per els empleats públics, i també pues, perquè bueno, els, els empleats, quan ja tens una certa globalitat d'empleats, pues, doncs, tenen triennis, tenen eh, antiguitat i això fa que la nòmina puja cada any irremediablement i per tant pues, bueno, com més de justícia pagar-ho pues, n'hi ha que contemplar-ho. El que respecta al capítol de despeses eh, corrents, el capítol 2, té una pujada significativa d'un 10% o 46.000 euros fins a posar 4.800.000. Aquestes partides principalment apujen per el tema de subministres elèctrics. No? Ja pujaran l'any passat, en guany tornen a pujar perquè pareix que les, que les que les previsions van en una línia semblant, encara que el preu de la llum s'ha estabilitzat i ara va, va reduint-se, però bueno, hem que tenir la precaució de poder, de poder contemplar-les. Eh, igual que una partida per a pagar l'aigua potable que ara tenim que pagar a l'empresa subministradora, eh, augmenten també la programació de manteniment de jardins perquè la incorporació de, de les noves eh, urbanitzacions significarà que n'hi ha un espai verd molt gran que mantindre i això ja s'havia contemplat en el, en el corresponent contracte. Tornen a pujar les assegurances municipals, que també és una de les coses que no es deixen de, de pujar en en estos últims anys i que bueno, pues, tornen a augmentar 26.000 euros. N'hi ha una pujada de 50.000 euros en la partida del menjar a casa i servei d'atenció domiciliària, quedant ara en 410.000, eh, producte de les polítiques de benestar social que està agafant tant del Botànic com de l'Ajuntament de Silla i per a poder quadrar això bueno, pues hem hagut de reduir algunes partides. No? La principal és la, la, la de festes, que serà suplementada si, si tenim remanent positiu de tesoreria i així n'esperem, perquè si no tenim un problema amb festes, però bé, bueno, intentaríem solventar-lo de la millor manera. I aquesta partida que baixa és la de neteja d'edificis públics perquè els 100.000 euros que n'hi havia extra per a neteja Covid desapareixen ja els protocols de neteja han sigut ja pràcticament eliminats. Sí que se manté una, un increment superior al que hi havia perquè n'hi ha més neteja i més intensiva, més unitats, però ell eh, també té un estalvi que ha, ha revocat en, principalment, en les partides de subministrament elèctric. Perquè repega el capítol 4 del pressupost, que són les transferències, que, les subvencions que otorga l'Ajuntament, el Conservatori té una pujada significativa, 68.000 euros per a la seva dotació quedant-se la mateixa en 362.000 euros. I altra pujada important és el tema de la concessió de la piscina coberta, que ha pujat 94.000 euros per a mantenir el restabliment del, de la concessió de gust a l'augment del cost d'energia. De la piscina coberta bàsicament funciona energia en gas i necessita molt per a poder mantenir les instal·lacions a temperatura idònia i bueno, pues ja és la segona vegada que hem que, que dotar-la en més, més augment, però bueno, això no repercutirà en el preu directe dels usuaris. Eh, en el capítol 6 bueno, pues hem aconseguit mantenir un nivell d'inversió alt, 836.000 euros, en termes similars als de l'any passat. On les inversions més notables van ser 113.000 euros en projectes i direccions d'obra per a posar en marxa el pla d'inversors de la Diputació que s'executarà al llarg del pròxim exercici, 230.000 euros en col·legis i edificis municipals, 187.000 euros en cotes d'urbanització per a liquidar els polígons que estan en marxa, 48.000 euros per a fer una sectorització de l'aigua en el polígon de l'Alteró, que és prèvia també a l'entrega i per tant s'ha de fer sí o sí, 29.000 euros en sistemes de tecnologia i comunicació, 50.000 euros per a polígons per a complementar el pla de l'Ibace, com a anys, 40.000 euros per a reparacions al cementeri i 11.000 euros en manteniment de vies públiques, parcs, jardins i altres qüestions. Cal remarcar que tota aquesta inversió, eh, una de les més que s'ha fet en recursos propis, no eh, se té que recurrir al crèdit, és a dir, està pagada en recursos propis. I això ha fet, i ja la pròxima partida, que dediquem 608.000 euros a amortitzar préstecs i 65 a pagar interessos, reduint el, el deute de l'Ajuntament Eh, per al pròxim exercici, quan s'acaba de pagar el que anem a aprovar ara, en 2.800.000 euros, que és el nivell més baix des de fa 30 d'anys en aquest ajuntament. És a dir, el no tindre que acudir al préstec, a prestes per a pagar les inversions fa que puguis amortitzar molt més ràpid. A tot el que he comentat, que l'ha fet Xir, que este pressupost no incorpora cap operació pendent d'aplicar, les famoses OPEs, perquè tot això ho tenim més o menys superat, i per tant, aquest és el pressupost que es presenta des de l'equip de govern per afrontar un any, l'any 2023, amb un estat de benestar, estabilitat i millores que no s'han parat de produir des de fa vuit anys. Un pressupost realista que es posa a la pell de les seues veïnes i veïns i que optimitza fins a l'últim euro per a facilitar i millorar la vida al nostre poble. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Passem a intervencions. Senyor Mateus. Sí, señor alcalde. Nosotros, previo a la intervención, sí queríamos hacer una serie de preguntas, si es posible. Sí. Claro. Dávalos. ¿Cómo que no? Yo a hacer la intervención no y hacer preguntas. Bien. Nosotros sí que nos gustaría saber cuánto piensa destinar al desarrollo del plan de movilidad, cuánto piensa destinar al desarrollo del plan de turismo. ¿Cuánto piensa destinar al desarrollo del proyecto y las obras del par de la estación? ¿Cuánto dinero piensa destinar al programa de ocupación de emergencia social? ¿Cuánto piensa destinar al desarrollo y a la ejecución del compromiso que había, incluso en el principio de este propio mandato, de la ejecución de la pérgola y aseos en los pailleros? ¿Y cuánto Piensa destinar y cuánto contemplan este presupuesto va a asumir algo que reconocimos en el anterior eje pleno respecto de los gastos de los gastos de comunidad del edificio de Eva en el Parson Rock. Bien, se lo voy a tomar como preguntas retóricas. Por supuesto que ahora no va a ponerse a hacer los cálculos el señor concejal, como usted entenderá, y ver el presupuesto, o nos vamos todos y luego volvemos dentro de media hora. Creo que han tenido tiempo suficiente para poder hacer esas preguntas, incluso por escrito, para poder ser contestadas. Por lo tanto, usted haga su intervención. No se la vamos a contestar porque es imposible contestarle esa retaíla de preguntas porque es imposible materialmente ahora. Por lo tanto, haga su intervención. Nosotros haremos la nuestra y cada uno que defienda lo suyo. Deduzco que no hay intervención. Si sí, son preguntas puntuales, por supuesto. ¿Alguien quiere hacer una pregunta puntual? Vale. La intervención. Perfecto. ¿Mi intervención también. Mira, era usted el único. Vale, pues continúe. Bien. Eh, pues nos encontramos en el presupuesto del ejercicio para 2023. Y cuando nosotros preguntábamos... Cuál era la intención de este equipo de gobierno, de cuánto pensaba destinar en este presupuesto a cada una de las preguntas, eh, las hacíamos entendiendo que si uno ha desarrollado y elaborado el propio documento, el propio presupuesto, pues son elementos de sustancia, de contenido en la propia elaboración del propio documento y, evidentemente, no pretendemos que nos digan o que nos, nos respondan con el céntimo, con el detalle, pero sí, evidentemente, saber cuál es ¿no? la propuesta del equipo de Gobierno. Porque, como muy bien decía en este caso el portavoz y el concejal de Hacienda del Partido Socialista, Iván Cuenca, este presupuesto, este documento, es la herramienta principal que todo Gobierno tiene, que todo Gobierno trae previamente a lo que sería el propio ejercicio y donde... Eh, se hace una declaración y se plasma cuáles son los ejes principales de la política que se pretende desarrollar. También se nos decía, eh, por parte del portavoz, eh, en este caso del Partido Socialista, que este es un presupuesto que tiene congeladas las tasas y los impuestos de nuestro ayuntamiento. Y nosotros le decimos que eso es falso. Le recordábamos en el anterior pleno que... Este Gobierno había ocultado la subida de la tarifa del agua de un 6,8% y eso lo pagan todas las personas de nuestro municipio en su recibo trimestralmente. Por tanto, escuchar en la propia presentación de este presupuesto, que este es un presupuesto que se elabora y se desarrolla con una congelación de los impuestos, pues evidentemente nosotros es una cosa que no vamos a compartir y no vamos a dejar que quede dicha de esa manera. Para nosotros, viendo su presupuesto, sí que sabemos lo que destina a cada una de, de las preguntas que nosotros le estábamos haciendo. Cuando nosotros le preguntábamos cuánto piensa destinar al desarrollo del plan de movilidad, es que es cero euros. ¿vale? Cuando nosotros le preguntábamos cuánto piensa usted destinar al desarrollo del plan de turismo, pues evidentemente nos sorprendía que hace poco se nos hacía una presentación de un documento más ¿no? de un documento estratégico para nuestro municipio como era el plan de turismo y vemos que en el presupuesto que se nos trae hoy aquí la partida referida a la promoción turística pues está valorada en un euro claro estamos ante el equipo de gobierno que más de una vez y yo creo que en este caso sí que coincidimos con el alcalde es el gobierno que más documentos y planes estratégicos ha presentado será o pasará a la historia por ser el gobierno cuyo eh, biblioteca de planes estratégicos y de documentos pues, ha podido engrosar de manera más elevada ¿no? eh, la biblioteca de este ayuntamiento pero nosotros hubiésemos preferido ser más humildes a la hora de presentar planes estratégicos, documentos estratégicos, y asumir el compromiso de que las diferentes actuaciones que vamos planteando, los planes o documentos estratégicos en este ayuntamiento, van acompañados de un plan de inversiones, porque si no, al final todo se queda en una serie de intenciones que lo único que hacen es coger polvo y poco más. Nosotros también nos preocupa incluso la propia intervención que se hacía de la presentación del presupuesto, donde vemos una reducción en la partida de fiestas de un 50%. Y a nosotros sí que nos preocupa saber qué ha cambiado en el programa festivo para el ejercicio 2023 o, mejor dicho, a lo mejor será que este presupuesto lo que hace es recoger una previsión de ejecución del primer semestre de 2023. Es decir, estamos aquí aprobando un presupuesto donde única y exclusivamente está pensando en llegar hasta las elecciones y una vez llegue el nuevo equipo de Gobierno ya resolverá la papeleta y resolverá los problemas que se puedan encontrar en junio de 2023. Evidentemente, nosotros entendemos que eso es lo que aquí se está presentando en este documento. Es un documento que además se nos dice... Que es un presupuesto con mayor partida de inversiones, en torno a 863.000 euros, y nosotros le decimos que eso vuelve a ser falso. Que usted pinte en el capítulo de inversiones 860.000 euros no quiere decir que usted vaya a materializar en la ejecución de inversiones reales en nuestro municipio 860.000 euros. En primer lugar, porque usted el 50% de ese importe viene para saldar deudas anteriores del ejercicio 2022. Por tanto, este presupuesto lo único que hace es tapar agujeros del presupuesto de 2022 porque no le queda más remedio. Ustedes nos presentan como inversión la liquidación de una serie de proyectos que se encuentran hoy en marcha, que tienen un exceso de costes por un valor aproximadamente de 123.000 euros como si fuesen a ser nuevas inversiones que este equipo de Gobierno va a realizar en 2023. Usted nos presenta como inversión una serie de cuotas de urbanización respecto a dos unidades de ejecución que deberían de estar ya no finalizadas en el 2022, sino en el propio 2021, porque no han pagado lo que tenían que haber pagado en este propio ejercicio. Y estamos hablando de 190.000 euros. Y ustedes nos están hablando también de liquidaciones respecto a 110.000 euros, que son también expedientes, elementos, documentos vivos, como además ha reportado el propio arquitecto en la explicación de cada uno de los tecloses. Por tanto, nosotros estamos ante un presupuesto del 2023 que para nada puede ilusionar o puede cumplir con las necesidades que nuestro municipio puede tener, pero es que además ustedes a fecha de hoy vienen trayendo propuestas en este presupuesto que si nosotros las comparamos no con el presupuesto de 2022, no con el presupuesto de 2021, sino con el primer presupuesto que ustedes elaboraron nada más entrar en este gobierno, el presupuesto de 2020, donde en aquel momento ustedes tenían un tercio de las partidas que están todavía presupuestando en este ejercicio. Pero partidas que a fecha de hoy ustedes incluso las vienen y las presupuestan con un euro. Cuando en el presupuesto del 2020, si vamos a ver cuál es la partida que teníamos prevista para las adquisiciones de terrenos, para la ampliación en este caso del cementerio, ya preveíamos un total aproximadamente de 50.000 euros. ¿Sabe lo que ustedes han presupuestado para este ejercicio? Un euro. Cuando saben... Que el cementerio municipal de Silla tiene un problema de espacio. Y se lo preguntamos en la propia comisión, porque entendíamos que es un problema que ustedes están trasladando a los siguientes ejercicios. Ustedes nos decían, además, que era una, una adquisición de unos terrenos que, además, pues, no se había podido llegar a un acuerdo con los propietarios y que en estos momentos era una situación que estaba ahí paralizada. Y nosotros les recordábamos que esta Administración tiene herramientas como es la herramienta de expropiación forzosa cuando existe un interés general, como es la ampliación del propio cementerio, que a ustedes les faculta y les habilita para la ampliación de esos terrenos. ¿Pero qué están haciendo ustedes? ¿Ustedes están resolviendo el problema de nuestro municipio? No. ¿Ustedes están dotando económicamente para resolver el problema de nuestro municipio? No, porque ustedes han presupuestado un euro, como también han presupuestado un euro para la ampliación de nichos del cementerio. Claro, cuando uno ve este presupuesto, uno ya no sabe si es el presupuesto para el primer semestre o no sabemos qué va a pasar en junio de 2023 cuando el nuevo equipo de gobierno tenga que resolver lo que ustedes aquí dejan de posponer y dejan de intentar arreglar para el siguiente ejercicio. Mire, le preguntábamos también por el programa de ocupación de emergencia social. Y ustedes nos remetían que era una cosa que no se puede ver en el propio presupuesto y que es una cosa que ya nos contestaron por escrito. Pues mire, en el anterior presupuesto de 2020, donde todavía ustedes tenían ciertos coletazos de aquel gobierno del cuatripartito, donde todavía cierta, había cierta sensibilidad social, había una partida muy clara que se llamaba eh, programa de ocupación de emergencia social en el capítulo de inversiones, que suponía una partida de 20.000 euros. Hoy ustedes esa partida la eliminan en este presupuesto. Pero además, lo que ya clama al cielo es cuando uno, aparte de leer la memoria de la alcaldía, escucha ¿no? cómo el problema que existe en nuestro municipio, como consecuencia de la inactividad de estos cuatro años, de preocuparse por resolver un problema que existe en los jóvenes, en las jóvenes de nuestro municipio, como es el acceso a una vivienda, lo que para algunos entendemos que es un problema y que nos obliga a las administraciones a poner todos los recursos para hacer efectivo un artículo que está en la propia Constitución Española, esa que muchas veces juramos o prometemos cuando asumimos el cargo de concejal o de alcalde, pues donde algunos lo ven como una posibilidad de multiplicar por dos la propia recaudación, porque la propia memoria de alcaldía dice, como consecuencia del problema de la vivienda en nuestro ayuntamiento, nos podemos frotar las manos, que vamos a tener una petición de licencias de obra importantes y podremos contemplar el doble del presupuesto de ingresos por ICIO y vamos a recaudar más. Cuando un gobierno tiene sensibilidad social, no ve una fuente de recaudación ante un derecho reconocido en la Constitución, sino lo que hace es realmente ponerse a trabajar. Ustedes responden igual que la mayoría de las promotoras que piensan y que saben de sobra que el, el mercado de la vivienda en régimen de alquiler en silla sí se encuentra elevadamente tensionado. Se están frotando las manos porque saben que cualquier promoción que puedan hacer en nuestro municipio, saben que la demanda en el régimen de alquiler va a ser elevada y que el alquiler en silla sí es bastante rentable. Porque ¿saben ustedes cuántas viviendas en régimen de alquiler hay en cualquier portal, eh, como por ejemplo puede ser Idealista? ¿Saben cuánto se está pagando en silla sí por una vivienda en régimen de alquiler incluso sin ascensor? Posiblemente yo creo que si eso lo supiesen no hubiesen puesto lo que ustedes han puesto en la propia memoria de la alcaldía. Pero no es una cosa que nosotros nos estamos inventando. Es una realidad en el propio presupuesto que ustedes traen aquí. Y es una realidad que es un presupuesto pensando en junio de 2023, en junio de 2023, sin, sin resolver ninguna de las problemáticas y donde además se nos siguen vendiendo proyectos que no están contemplados en este presupuesto. Mire, cuando yo oigo hablar del proyecto del parque de la estación, a mí me suena el famoso proyecto de remodelación de la Plaza del Señor Baisauri, donde se nos hizo un gran concurso o concurso de anteproyecto, donde se nos planteaba una actuación de más de dos millones de euros y lo que se nos vendía era humo. Hoy ustedes siguen vendiendo humo en la actuación del Par de la Estación porque no han contemplado ni un euro en el capítulo de inversiones que haga referencia ni a la elaboración del proyecto ni a la propia estimación de la obra. Ustedes solo están contemplando la adjudicación del concurso de ideas del anteproyecto del par de la estación. Por tanto, ustedes siguen vendiendo humo en su capítulo de inversiones donde no resuelven ni plantean ningún proyecto que pueda servir para la ciudadanía de nuestro municipio. Es un presupuesto que, por desgracia, demuestra la falta de capacidad de gestión, la falta de resolución de los problemas de nuestro municipio y es un presupuesto que lo que viene a hacer es tapar los agujeros, tapar la deriva de los presupuestos de los ejercicios anteriores, donde ahora la actuación de nuestro equipo de gobierno se reduce a la mínima expresión. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Mateos. Senyora Sánchez. Sí, bona nit, regidores i regidors, veïns i veïnes de Silla. Jo en el pressupost municipal 2023 veig alguna llum i també veig ombres. Hi ha una llum, és una llum que m'agrada, encara que és l'inici d'una llum, que és el sabem el parc de l'estació compromís portem eh, molts anys, especialment estos darrers quatre anys, diguem, salvem el parc de l'estació i per fi veiem esbossat al pressupost municipal l'import necessari per a poder fer l'avantprojecte i la direcció facultativa d'obra. I això per a nosaltres és positiu, és una llum del pressupost 2023 que avui portem a este plenari i que el porta el govern. Nosaltres esperem que siga una realitat en 2023. Estarem ahí per a seguir reivindicant-lo, seguir lluitant-lo en el carrer. Donem les gràcies a totes les persones que ens han dit molt bé per aquesta iniciativa, molt bé per rescatar el vostre hashtag Salvem el Parc i la vostra reivindicació, perquè és important recuperar el nostre parc emblemàtic. Agraïm al govern que l'ha posat en la llista d'assumptes pendents i que estiga consignant econòmicament i sap un projecte que esperem que se es faci realitat en 2023. Al final el que, el que fem així quan estem en l'oposició és intentar proposar, intentar reivindicar millores per al nostre poble i el parc de l'estació per a nosaltres eh, és un projecte que ha de cobrar vida sí o sí i que s'ha de fer realitat. El parc de l'estació és patrimoni de totes i de tots els que vivim en Silla, però és molt més que això, perquè és la porta d'accés al nostre poble. És per on entrem i sim quan pugem i baixem del tren. I és precís dignificar-lo. I en aquesta línia a nosaltres ens trobaran per a lluitar, per a recuperar els espais públics emblemàtics, els espais per a les persones d'ahir, d'avui i també per a demà. També veig en llums en la reducció del deute. És un treball intens, és un treball eh, que s'ha anat acumulant eh, govern rere govern des de, des de l'última dècada i pensem que és un fet molt important la reducció del deute que s'hagin passat de 15 milions de deute bancari fins a 3 milions no arriba, 2 milions 800 mil i que al final de l'any eh, 2023 el, el deute bancari es reduïsca i podem ja anar alçant el cap en aquesta línia en el nostre poble. Això és important. I això és l'altre llum que veig. I ara comencen les ombres. És cert que el regidor eh, d'Hisenda ha comentat que tenim el pressupost més alt de la història. És cert eh, que sí que ja disposa en l'actualitat de dos milions i mig més d'euros que en 2019. Però el nostre poble també és més pobre en les partides de joventut, de cultura, d'educació, de medi ambient, de vies públiques. No entenc per què el govern del PSOE, un govern de progrés, retalla en aquestes partides precisament, pressupost rere pressupost. No sé si és que no els preocupen els joves, no sé si és que no els preocupa la cultura, no sé si per què no els preocupa el medi ambient, no sé per què no els preocupa el suport a l'educació, a la infància i a la joventut, no sé per què no els preocupa la mobilitat urbana fer més amables els carrers, fer-los més accessibles. I la veritat és que si hi ha dos milions i mig d'euros més en l'actual pressupost municipal, no sé per què vostès han anat reduint progressivament aquestes partides des de 2019 fins a l'actualitat. La veritat és que a compromís portem quatre anys posant en el punt de mira el parc de l'estació, és cert, i també els carrers, arreglar les vies públiques, crec que és un assumpte també que adentraré l'agenda política des que formen part d'aquesta corporació. Eh, és cert que ha hagut una pandèmia i que estem en la guerra i que la guerra d'Ucraïna ha provocat un increment dels preus de subministres, però també és cert que tenim dos milions i mig més d'euros. Acabem d'aprovar el pla local de la joventut i estan molt clares quines són les necessitats de la gent jove. S'han compromès en millorar en millorar la vida de la gent jove. Hi ha una sèrie de mesures, sabem que hi ha un problema en l'emancipació, els joves no poden independitzar-se, no poden anar-se'n de casa, no tenen un projecte de vida i això arrossega molts problemes, entre altres, és de la salut mental, també postpandèmia, però també perquè no poden fer un projecte de vida propi, personal, com hem fet tots en el nostre dia. Eh, pensem que les partides de joventut mai s'haurien d'haver retallat, mai, en este mandat. I s'han retallat i molt, s'han retallat en 50.300 euros. I la veritat és que se podia haver dotat l'espai jove de contingut el cada setmana, que s'ha de les demandes que es fan la gent jove. La gent jove se podia haver incentivat més l'esport, l'activitat en el poliesportiu, la cultura per als joves, però la veritat és que no s'han fet més polítiques actives de les que n'hi haguen perquè s'ha retallat el pressupost, però tampoc s'han creat ajudes per a promoure el lloguer jove, per a donar suport al lloguer jove, perquè al final està el lloguer jove de la Generalitat, però també s'hi poden fer eh, es pot donar suport des del municipi a ajudes complementàries d'aquest bo de lloguer jove. Eh, no entenc tampoc per què en educació i en infància s'han reduït les partides. Crec que no toca. Crec que no toca que s'hagi passat de 108.000 euros a 75.000 euros. I és cert que el, que el Botànic ha implementat moltes ajudes que aquest Ajuntament donava, però les necessitats les necessitats sempre estan ahí. I per exemple tenim en aquests moments un problema de conciliació laboral i familiar. Calen les escoles matineres, cal donar més suport al programa d'ascentisme escolar, Eh, cal eh, fer seguiment de l'alumnat que necessita suport educatiu, cal destinar tots els recursos que abans se destinaven a les polítiques d'educació i d'infància i de joventut. Des de compromís pensem que eliminar ajudes en educació eh, no és eh, una política progressista el, el que és una política progressista és transformar aquestes ajudes quan ja hi ha necessitats cobertes per altres administracions. Per exemple, tenim en aquests moments el sistema educatiu públic acull a tots els infants de dos anys per les, per les polítiques del botànic progressistes. Per què no hem utilitzat aquesta partida econòmica d'ajudes per a finançar les ajudes de zero i d'un any, per a donar suport a les famílies que necessiten deixar els xiquets i a les xiquetes en l'escola perquè han d'anar a treballar. Són temes que no compartim de l'actual pressupost i de l'evolució que durant aquesta legislatura han patit les partides socials. Partides socials que podrem veure que les de eh, inclusió, polítiques inclusives i benestar social no se veuen afectades gràcies al contracte programa que quan parlem de transferències no se sol nomenar, però la Conselleria eh, de Polítiques Inclusives ha signat a l'Ajuntament de Silla una dotació econòmica molt important anual de prou de 900.000 euros amb què no se poden tocar cap partida per a les persones en risc d'exclusió social i que necessiten del màxim suport de la nostra administració. I això també és una transferència molt important del nostre pressupost municipal. Jo en el següent torn d'intervenció continu continuaré parlant perquè també la partida de cultura està dràsticament treballada, passant de 93.000 euros a 30.000 euros. És cert que han desaparegut eh, certament amb les paraules al vent o la, o la música a la torre. S'ha deixat de donar suport als artistes locals a través de, de la publicació de les seues produccions i creacions. Jo crec que un govern de progrés mai no deu de retallar la cultura perquè la cultura ens fa lliures. És cert que jo no us veig molt per el Carmen Valero, però n'hi ha moltíssima gent que valora i aprecia la programació cultural que es fa i crec que n'hi ha que ampliar-la i diversificar-la. També medi ambient. És cert, és cert que estem en el moment de la lluita per el canvi climàtic i que sembla que la guerra d'Ucraïna mos ha trasposat tot, però n'hi ha que estar ahí. Nosaltres tenim 7 quilòmetres de frontera en el parc natural i jo no entenc perquè la Partida de Medi Ambient de protecció del Medi Ambient ha passat ha patit una reducció del 50%. Jo crec que s'han d'incentivar les, les persones que estan fent bé la separació del FEM cal fer campanyes de sensibilització i de promoció de les accions eh, que lluiten contra el clima i n'hi ha que continuar aquestes polítiques, que en comptes de retallar-se s'han pues, d'incentivar pressupostàriament. I ja per acabar, eh, la tercera cosa que tornaré a repetir és la de la mobilitat urbana i sostenible, la inversió en les vies públiques, l'eixamplament de les voreres, les plataformes úniques. Si en 2019 se destinaven 51.000 euros per a vies públiques i mobilitat urbana i sostenible, en guany tan sols se destinen 15.000 euros jo crec que per a ser el pressupost més alt de la història del nostre poble té moltes mancances i moltes carències en els valors que, i principis que compartim els grups polítics d'esquerra. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bona nit a tots. I també a totes les persones que ens puguen seguir per Telehorta. Gràcies, Telehorta, per poder retransmitir este Este plenari i que els veïns es puguen escoltar eh, el que plantegem eh, cada partit polític eh, en funció de, del pressupost que ens ha presentat el, el govern. Bé Estem eh, davant d'una situació clara de crisi eh, econòmica i social en la que efectivament les famílies estan passant mal. Eh, és clar l'increment que hi ha hagut en el rebuix de, de la llum, és clar l'increment que hi ha hagut en el rebuix de, del gas, també en la cistella de, de la compra, eh, on cada vegada més famílies li és més complicat arribar a final de mes. És evident que estem davant d'una situació on el combustible cada vegada està eh, més alt, estem al voltant de, dels dos euros, el litre de, de gasolina i de, i de dièsel on a més ara les famílies eh, que tenen hipoteques, que són moltíssimes, eh, van a tindre, estan tenint un problema greu per la pujada dels interessos eh, i probablement eh, les famílies ho van anotar més eh, durant l'entrada del, del pròxim any, de l'any 2023, eh, donat que eh, a primers de l'any, eh, quan s'havien de eh, renovar determinats préstecs hipotecaris, Eh, bueno, pues, eh, la renovació en aquest moment encara què no era, els eh, interessos encara no havien pujat tant, però que efectivament se va notar més en l'entrada del 2023. I se trobem en una situació també on evidentment els, eh, els autònoms, els comerços, les xicotetes empreses també estan tenint eh, moltíssims problemes. Eh, nosaltres hem estat parlant amb molts d'ells, Eh, i ens diuen els greus problemes que estan tenint per a poder mantenir les seues activitats, els seus negocis, donat eh, el gran encariment que han tingut eh, tots aquests preus i els que està, el, el que els està suposant. I davant d'això, eh, el pressupost de, de l'Ajuntament eh, creguem que no fa front suficientment a aquesta situació de crisi econòmica i social. Bé, el Partit Popular eh, hem presentat eh, de esmenes que intenten pal·liar en, en alguna medida eh, esta situació en la que, encara que el govern ja evidentment les, les coneix, eh, jo vull eh, eh, tornar-les a explicar eh, per a que eh, vostès puguen reconsiderar la seva postura. Perquè són esmenes que van tant en la matèria social, en la matèria sanitària, en matèria econòmica, també de recolzament a, a associacions. Miren, eh, Ja en el mes de setembre els vam plantejar eh, que consideràvem que era necessari eh, donar a la situació de crisi econòmica recolzar a les famílies i favo, afavorir la conciliació laboral. I els vam presentar la proposta de, eh, que l'Ajuntament prestara el servei de eh, l'escola matinera de manera el eh, més eh, reduïda possible i a ser possible gratuïta. Eh, per això, eh, nosaltres hem presentat ara una esmena en conjunt a, a proposta en la que proposem que n'hi hagi una partida de eh, suport a, a l'educació amb un total de eh, 70.000 euros. Un, per atendre aquest servei gratuït de l'escola matinera i, per una altra part, per a donar eh, una ajuda de 90 euros per a les famílies que tinguin els xiquets eh, de 0 a, a 2 anys, en 0 a 1 i en, i en 1 a 2, en les escoles infantils. Una ajuda de 90 euros. I amb totes aquestes dues partides eh, dotaríem una partida de 70.000 euros. També hem presentat una esmena per la que considerem que també eh, en idea de recolzar a les famílies eh, incrementar eh, la beca que se dona de material escolar. Considerem que és necessari augmentar aquesta beca i, per una altra part, que no sol seguirà per a material escolar, sinó també per a tots aquells eh, productes que puguen necessitar els xiquets eh, en matèria relacionat eh, necessari per acudir a l'escola. I per això sol·licitem un increment d'aquesta partida de 30.000 euros, que passaria, per tant, de 70.000 a eh, 100.000 euros. D'aquesta manera, a més, aconseguiríem eh, fomentar el comerç local. Per una altra part, hem presentat també eh, una esmena relacionada en la situació de, també que ens han detectat tots els plans que ha estat presentant l'equip de govern, que ens han estat presentant els diferents plans eh, en tots ells coincideixen eh, en una qüestió eh, coincideixen bàsica, bàsicament i és un problema que tenim tant a nivell social com a nivell eh, econòmic que és eh, la falta de naixements que estem tenint en la nostra eh, població. I per tant, eh, el Partit Popular eh, fem una proposta que és donar una ajuda per naixement a totes les famílies eh, que, que tinguin un aiximent en, en la família. En aquest cas, eh, una partida de 41.300 euros. Per una altra part, eh, eh, considerem també necessari mantenir la partida que n'hi havia de suport a l'educació, de promoció educativa, que en aquest cas era d'ajudes al, al transport per als estudiants universitaris i per als estudiants que, que estudien els es mòduls professionals. Bé, doncs pues considerem que a pesar de que eh, en aquest cas els joves es puguen beneficiar eh, d'altres bons de, de transport, considerem que és necessari mantenir aquesta partida per a eh, recolzar els joves universitaris o que estan estudiant els mòduls, també per a ajudar-los en el material que que siga necessari tant tecnològic com escolar y per tant considerem que aquesta partida se hauria de mantendre. De manera, manera, més, estaríem afavorint també al eh, comerç local. També en matèria social, eh donat la situació que que es trobem, eh considerem que cada vegada va ser també major la demanda que ni ha eh de gent en, en tema de d'alimentació, de i per això també els hem proposat que incrementen la partida, eh, la subvenció a Càritas, en eh, 3.000 euros. Eh, miren, és preocupant que, que vostès, per segon any consecutiu, hagin de fet desaparèixer la partida d'emergència social d'ajudes per a lloguer. L'han deixat, eh, bueno, a no, l'han deixat a un euro, no l'han fet desaparèixer del tot. Durant dos anys consecutius i donada la situació de, de crisi, el Partit Popular li planteja que tornen a instaurar aquesta partida eh, i que es dote econòmicament, almenys en els diners que estava destinat en el pressupost del 2021. Bé, per una altra part, eh, en matèria de violència de gènere, eh, la partida de violència de gènere Pacte de l'Estat, vostès també eh, tornen a mantenir la reducció que, que van fer. És que eh, des del principi de legislatura, vostè aquesta partida l'han reduït en 21.500 euros. Per tant, eh, està molt bé que fem les declaracions institucionals que són eh, eh, molt importants, que es facin les declaracions institucionals, però després aquestes declaracions institucionals les hem de traduir en aportant recursos a les polítiques que es volen fer, perquè si no, se quedem en que, bueno, que queda molt bé la declaració institucional, però després no n'hi ha recursos eh, suficients. Per tant, eh, eh, també hem fet una esmena per a reforçar aquesta partida en, en 4.000 euros d'increment. Bé, per una altra part, eh, una altra... Eh, esmena que a més hem fet en altres exercicis i que considerem que és, és important eh, és el que tornem a posar una partida específica, explícita per a la campanya d'animació eh, lectora de la biblioteca que vostès la van fer desaparèixer i bueno, s'ha doncs quedat aquesta partida eh, a la que vostès li han perdut totalment l'interès. Està molt bé que se recordem de les persones de les que van treballar molt per les biblioteques, com Txelo Car Carbonell, com Carmen Primo, però també si vostès li destinen recursos també farien alguna cosa de profit. Per una altra part, eh, tenim eh, la partida de desinfecció i de ratització que vostès eh, bueno, també la van, la van reduir i, i, i han continuat mantenint aquesta disminució. En guany sí que l'han afutxat a Travega un poc però bueno, considerem que continua sent insuficient i que hauria eh, de tornar a incrementar la partida de plagues i de desinfecció perquè és, si no, després, a lo llarg de l'exercici, ho hem estat denunciant en diversos plenaris, pues, tenim els problemes que tenim en les rates, en les panderoles, i que, per tant, eh, al final, si en els pressupostos no se destinen els recursos necessaris, eh, és quan després surgeixen tots aquests problemes. Per tant, eh, eh, també hem plantejat una esmena incrementant aquesta partida en 4.000 euros. Bé, i després eh, entrem també ja en el tema eh, socioeconòmic. Eh, I per una part tenim eh, tot el relacionat en matèria d'agricultura. Eh, Mirem, mos, nosaltres creguem eh, i es creguem realment l'autonomia del Consell Local Agrari, però això pensem que els recursos que se destinen a agricultura són els representants dels llauraols, els que millor poden decidir en què gastar aquests recursos. Per això hem fet una esmena on els diners destinats a l'àrea d'agricultura Eh, passen a formar part del Consell Local Agrari, que per una altra part de l'àrea d'agricultura els han reduït, perquè a poc a poc els han reduït, de 5.000 euros han anat reduint-los i en guany eh, s'havien pues, reduït. Per això hem demanat, a més, que s'incrementaren en 2.000 euros més eh, que s'havien reduït de l'àrea de, de, de turisme. Bé, per una, altra, per una altra part, i en matèria d'agricultura també, Eh, bueno, saben vostès que to en totes les reunions del Consell Local Agrari els llauradors reclamen cada vegada fer inversions en els camins rurals i eh, vostès per al 2023 en, en reasfaltar de camins rurals pues, eh, només que han dedicat que un euro. Evidentment, eh, bueno, pues, eh, això no és el que el propi regidor es va comprometre que per a 2023 eh, la partida de reasfaltar de camins rurals estaria al voltant dels 80.000 euros i ara simplement han posat eh, un euro. És precís fer inversions en camins rurals i per això eh, hem proposat una esmena per adoptar aquesta partida en, amb 50.000 euros, de manera que eh, es, també es pugui ampliar a lo llarg de l'exercici si, si fos precís. I per una altra part, i en línies del que vam ja també plantejar eh, en el pressupost de l'any passat, Eh, bueno, eh, clarament vostès estan desmantelant a poc a poc el que és l'àrea d'agricultura i els llauradors realment estan fats. Fa dos anys van amortitzar la plaça del Vedat de Casa, que una plaça del Vedat de Casa, que també servia per a reforçar els guardes rurals, i l'any passat doncs, van també eh, llevar la plaça d'administratiu de l'àrea d'agricultura per a passar-lo a una altra àrea. Per això hem presentat una esmena en la que proposem eh, aquests recursos, destinar-los de manera que l'administratiu torni a l'àrea d'agricultura. Però, clar, eh, eh, ja diem abans que eh, bueno, els autònoms es tenen, realment, estan tenint problemes molt importants, els, els comerços, les xicotetes empreses, i, i bueno, és, tenim casos reals on la llum se li s'ha duplicat i bueno, estan tenint que prendre eh, mesures pues ja de, qualse, de qualsevol tipus. Eh? Avui mateix ens eh, traslladaven eh, pues en, un, en un bar, eh, han tingut que llevar la nevera de, del congelador, en estiu han que llevar la, la nevera dels gelats, eh, que han tingut que eh, reduir els horaris de llum eh, i fi, tindre... Eh, la llum solar únicament i per tant han hagut de reduir el seu horari de, de servici. Eh, bueno, el problema és realment que no, sabe, no saben ja què fer. Per tant, eh, creguem que eh, per part de l'Ajuntament se deuria de recolzar els autònoms, els comerços i també a les xicotetes empreses. I per això hem fet una esmena en la que eh, proposem un increment de la partida de promoció econòmica en, amb 45.000 euros. Eh, és realment eh, complicat eh, donar front a aquesta situació quan vostès eh, en 2022 han reduït aquesta partida un 33%. Eh, per, per tant, esperem que accepten aquesta esmena. Eh, també en l'àrea dels eh, polígons industrials, bueno, doncs també eh, vostès saben perfectament que estan abandonats, eh, tant en matèria de neteja, de manteniment, de seguretat i, ta i també falten eh, inversions. És una demanda de les persones que treballen en els polígons, però també, evidentment, de les empreses i, eh, i de la pròpia associació empresarial de Silla. Per això, el Partit Popular hem presentat aquesta esmena per augmentar la partida d'inversions en els polígons industrials en 50.000 euros. En el sentit, a més, que si aquesta si inversió posteriorment eh, a més eh, s'aconsegueix que eh, algun projecte de l'IBACE, pues esta aquesta inversió, inversió se duplicaria i per tant arribarem als 200.000 euros. Bé, per una altra, per una altra part, eh, i en matèria ja de recolzament d'associacions, hem presentat una altra esmena d'aportar eh, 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 més diners a les falles. Ja ho hem manifestat en, en alguna ocasió, eh, les falles, eh, evidentment, són associacions culturals eh, obertes on es realitzen moltes activitats al carrer, on tota la població pot disfrutar de la música, de la pólvora i dels monuments fallers. I per això eh, considerem que hem de recolzar-les perquè mantenen les nostres tradicions, fomenten les nostres tra tradicions i també promocionen l'ús del, del valencià. Per tot això proposem un augment de 7.000 euros sobre el pressupost vigent. Per una altra part, s'hem eh, eh, trobat davant d'una situació eh, d'una entitat esportiva, l'escola del Silla Club de Futbol, eh, han, tingut, han tingut un problema en què han disminuït els seus recursos privats, entre altres coses, perquè la persona que que estava al càrrec del Silla Club de Futbol, doncs, evidentment, a nivell personal, ell decidia posar eh, una sèrie d'ingressos propis, i bueno, això feia que eh, evidentment l'escola del Silla Club de Futbol podia estar treballant en uns preus eh, doncs molt assequibles per a, per a la gent. Evidentment, aquesta persona ara ja no està i eh, l'actual direcció del Silla doncs, bueno, doncs ha hagut de reajustar els preus eh, i els ha hagut de pujar els preus de l'escola del Silla Club de Futbol. Bé, això ha fet i ho han fet durant dos anys. Eh, això ha fet que moltes famílies, pues, donat l'increment de preus que ha suposat, eh, hagin decidit eh, bueno, pues, llevar les xiques de l'escola o inclús eh, dur-los a escoles d'altres pobles de, de al voltant. Bé, pues, per això eh, hem fet aquesta esmena d'incrementar la partida per a l'escola del Silla Club de Futbol perquè els preus puguen ser Eh, preus més assequibles per a totes les famílies perquè també d'esta manera és una manera de recolzar a, a, les, a les famílies. Bé, per una altra part eh, i també ho, ho, ho hem fet en, una, en altres moments eh, evidentment l'Horta necessita d'un major recolzament per part de l'Ajuntament Eh, sempre els volem agrair la, la seva llavor. N'hi ha que tindre en compte que moltíssimes persones eh, no poden anar als actes que s'organitzen tant pel el propi Ajuntament com per les associacions perquè no poden eh, acudir presencialment i l'única manera que tenen de poder veure aquests eh, serveis és gràcies a la Telehorta. i per tant considerem que des de l'Ajuntament s'ha de recolzar aquest eh, servei i n'hi hauria que donar-li una major aportació també eh, com a defensa de l'esport valencià de la pilota eh, també mantenim la esmena per a que per almenys tinguin el mateix pressupost que en l'any 2010 i totes aquestes esmenes que hem presentat eh, clar evidentment parla de, de, de on incrementaríem els, els recursos eh, i evidentment doncs, pues, hauria que de treure-los d'altres partides i així no són les esmenes que, que hem presentat. I en primer lloc, eh, bueno, pues, eh, hem presentat la proposta de que se deuria de reduir el sou i totes les assignacions que recibeixen els consejals, un 10%, que a més se tindríem que reduir les assignacions als grups municipals, un 10%, que a més se tindrien que reduir les despeses de protocol o de l'Ajuntament en 4.000 euros, que a més se tindrien que reduir les despeses de comunicació institucional en 6.000 euros, que a més se tindrien que reduir les despeses d'administració electrònica en 10.000 euros, que se tindrien que reduir les despeses en equips informàtics en 10.000 euros, el programa de transparència que inclou la partida de màrqueting i de publicitat, reduir-la en 12.000 euros, en gastos diversos de promoció de turisme, 4.000 euros. En despeses de projectes europeus, 12.500 euros. I altres partides com seguros, edificis municipals, despeses diverses, eh, la subvenció a la piscina coberta. D'aquesta manera, es podrien atendre totes aquestes esmenes, unes eh, molt importants en matèria social, que seria una manera de recolzar a les famílies, i per una altra part, eh, recolzar a, a tot el teixit econòmic i productiu de la nostra població. Però, per, dit tot això de les esmenes que ha presentat el Partit Popular, sí que voldria dir algunes coses també del, del pressupost a, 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 lo ja, a l'O ja indicat. Miren, aquest és es un pressupost que disminueixen partides de despesa social. I, a banda de les que ja li he explicat en les esmenes, li vaig a posar eh, un sols exemple. Mire, les ajudes d'alimentació d'emergència social van a tindre menys pressupost que en el pressupost definitiu de l'any 2021. I la situació per al 2023 no va ser millor que la del 2021. Se tornen a disminuir partides en la ponència d'infància o adolescència, com també s'ha dit per part d'altre portaveu. Se disminueixen partides de política de promoció de l'ocupació se disminueixen partides de sanitat. Ja ha desaparegut el programa del servei, del servei mèdic. Vostès han amortitzat la plaça. Així pareix que se jubila una persona i ja el servici ja no fa falta. I utilitzen la plaça per a, per a, per a, per, a, per a, altres qüestions. Vostès són conscients de que la situació del Covid encara la tenim ahir, la tenim i encara existeix i que esperem que efectivament no n'hi hagi cap problema. Però realment, en aquests moments, eh, amortitzar i, de, i fer desaparèixer el programa de servei mèdic eh, considerem que no és el eh, més, més convenient. Miren, en aquest pressupost no, vostès no han pressupostat ajudes ni per als autònoms ni per als comerços. Vostès no donen ningú tipus d'incentiu per a la creació d'empreses i que les empreses creen o mantinguen els llocs de treball. Jo vull recordar-los que, segons els les últimes dades d'ocupació, 1.463 persones estan en situació de desocupació en el nostre municipi. Més de 1.400 persones. I que, per tant, eh, polítiques encaminades a la creació d'ocupació no públic, que està bé que es faci foment d'ocupació pública, sinó foment d'ocupació en empreses, en comerços i, i en autònoms. Però, a més a més, aquest eh, és un pressupost, ja ho hem comentat també en alguna altra ocasió, que al final, bé, bueno, doncs així estem parlant de les partides que n'hi ha, però que realment l'important és l'execució que es fa posteriorment. I vostès tenen clarament un problema d'execució. Li ho vam dir l'any 2021, i li en el 2020, en el 2021 i ho tornem a dir. Perquè estem ja a finals del 2022 i vostès tenen capítols en, en baixa eh, execució. Li vaig a posar un exemple només de totes les partides que n'hi ha. Miren, el programa, i a més és un programa social, vull dir que no estem parlant de partides no importants, el programa d'assistència domiciliària, que és el programa del servici d'ajuda a domicili i del menjar a casa, a fetge del 15 de novembre, té una execució del 54%. Del 54%. I estem a, a fetges del 15 de novembre, quasi, quasi, quasi acabant, acabant l'any. Per tant, eh, així podem parlar del de que, de que diuen vostès que van a fer, però realment, posteriorment, l'execució és molt baixa. I en matèria d'ingressos? Doncs en matèria d'ingressos, aquest és un pressupost on es consolida l'increment dels impostos que vostès valen fer a l'inici de la legislatura, on l'IBI, especialment, va tindre un increment del 5%, aproximadament, eh, on, a més vostès en guany no han volgut eh, prendre ningú tipus de mesura de reducció, ni siquiera de bonificació per a les famílies nombroses. Eh, a més, encara que no s'arreplega en el pressupost, però evidentment és un ingrés, eh, el preu de l'àvia l'han apujat un 6,8% eh, en, el, en els últims plenaris, per a l'any 2022 i que, a més, per al 2023 el tornaran, el tornaran a pujar. Per tant, en pocs mesos se podem trobar amb una pujada del 14% del preu de l'àvia. A més, vostès han pressupostat l'ICIO, eh, l'Impost de Construcció i Obres, en un increment del 100% i han passat de pressupostar 12.000 euros d'ingressos a 4.000 euros d'ingressos. És curiós que vostès que criticaven tant els ingressos per l'activitat immobiliària, ara eh, doblen o dupliquen el pressupost d'ingressos eh, per in, impost de construcció i obres. L'impost d'activitats econòmiques eh, in, el, estimen que van a recaudar un 14% més que eh, l'any passat. Bueno, pues ho, tindran que, ho tindran que justificar. A més, eh, també han incrementat la taxa de les terrasses de cafeteries i, i bars, eh, pressupostant inclús una quantia superior a la que se pressupostava abans de eh, la pandèmia. Vostès diran que és perquè les terrasses són més, són més grans, sí, però és que podien haver-les bonificat, donada la situació en que es troben. I, eh, clar, com així no se salva ningú, doncs pues, eh, vostès també van a recaudar més per multes de circulació. Atenció, conductors, perquè per a l'any que ve aquests senyors han estimat que van a, a incrementar les multes per circulació, la recaudació per multes de circulació un 32% més. I de, de pressupostar 110.000 euros, doncs pues 145.000 euros. En dos anys, 45.000 euros més. Un 45% més. El eh, mateix en la taxa de la grua. En la taxa de la grua... Atenció, conductors, també, perquè també van a incrementar la recaudació en un 50%. Per tant, molt, molt atents. I per una altra part, també en matèria d'ingressos, ens preocupa molt eh, els, uns ingressos que bas, estan basats en unes transferències de l'Estat que al mateix temps són pressupostos generals de l'Estat eh, totalment irreals. Com vostè, senyor Zaragoza, segueix tant el senyor Sánchez, pues, eh, són les polítiques que ens duen a aquesta situació. Eh, pressupost generals de l'Estat i reals que farà que augmenten la recaudació d'impostos i que per això eh, poden augmentar les transferències als ajuntaments. Però què passarà d'ací dos, dos anys? Doncs pues que, que probablement tindrem liquidacions negatives. I sí, i això ja ho hem tingut en el 2020. Sí, això, ja ho, això que ja ho vàrem anunciar ja ho tindrem en el 2020. S'han tingut liquidacions negatives durant, per, al, per al 2022 en més de 600.000 euros. Clar, però com el govern no ha volgut tindre problemes, pues simplement ha fet petar avant. ha augmentat les transferències a, trave, a Travega. Molt, molt bé, per això el deute de l'Estat està com està i van a deixar el país a Travega arruïnat i vostè, sí, sí, estem en el poble, però les transferències que recebís l'Ajuntament van en funció de les transferències eh, de, la, de la recaudació de l'Estat. I l'Estat s'ha disparat la deuda, no, és que vostè segueix les polítiques del senyor Sánchez. Sí, bueno, sí, si me deixa i no m'interrompís, i no m'interrompís, no, no, és es que, bueno... No. Sí, sí, si, me, si, si me deixa i no, no m'interrompís, bueno, el cas és que l'Estat, què és el que fa? Donar una aportació adicional als ajuntaments perquè ara no tinguin un, un problema, però aquesta aportació adicional d'on és? D'on és? Dels recursos de, de l'Estat, evidentment. Va augmentar realment la recaudació de, de l'Estat? Doncs tots els organismes internacionals estan dient que l'economia està com està i que els ingressos que està pressupostant l'Estat són totalment irreals. I el que estan fent claríssimament és augmentar el deute. I això arribarà un moment en què es passarà factura o als ajuntaments o als ciutadans, perquè els ciutadans també paguem els impostos de l'Estat i de la comunitat autònoma. Bé, per això és un problema que a vostès, com ja serà per a més avant, a vostès no els no interessa per a res. Bé, jo per a concloure esta primera intervenció diré que evidentment este és un pressupost que no resol els problemes dels nostres veïns, de la nostra població, tampoc dels nostres comerços i dels nostres autònoms i de les xicotetes empreses i que per tant és un pressupost que espere, encara en Xina esperem que vostès se ho pensen i encara accepten o assumisquen les nostres esmenes que en qualsevol cas millorarien el seu pressupost. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Ventura. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Eh, bé, eh, començant per els companys de la, de la part esquerra, no? eh, jo comprenc que moltes de les polítiques que vulguem aplicar no se poden aplicar, és a dir, els recursos són limitats, els ingressos són limitats, i si fem algunes coses tenen que de deixar de fer altres perquè no podem fer-les a la vegada. I jo us convido que vostès proposen a veure de quina forma se poden aplicar les polítiques que vostès volen reduint les despeses que ja tenim en el pressupost actual. Seria un exercici de responsabilitat el dir bé bueno, pues, anem a fer polítiques d'infància però anem a deixar de fer altres qüestions. Quines? Si tot el que diuen està correcte si mos pareix perfecte però és molt difícil aplegar a fer-ho tot. Per tant jo demanen la comprensió i la col·laboració en, en dins de les possibilitats que puguen haver per en un futur que vostès se corresponsabilitzen de lo que diuen i que quan vulguin aportar algo que diguin com. En això el Partit Popular ho va fer molt bé, és a dir, lleve d'ací i passa allà. Després n'hi ha que voler d'anar llevat també, però bueno, eh, jo de vostès me fiaré més en aspecte perquè es conec, han sigut quatre anys treballant junts i per tant, eh, pues doncs, bueno, crec que se podia mirar aquest tipus de qüestions. I ara passem al senyor Ventura eh, que frase més bonica, ja la va repetir el, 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 plenari passat. Atenció conductors, que se multa. No, perdone, no se multa a conductors, se multa a infractors, que és molt diferent. Vostè està qüestionant el treball de la policia local d'aquest poble, que està multant a les persones que són infractors. I el que vostè està fent en aquest al·legat tan gracioset que ara la càmera és que els 92 eh, atestats colèmia que tenim i el 64 per drogues, pues, se a cachondeo com vostè fa. No? Què fem en estos? Que puguen circular per ficar en perill la vida dels nostres fills i dels nostres majors? Atenció conductor i la seva proposta? Ideal. Genial. Ja li dic que la policia local se molesta per dir-se comentari. Perquè la policia local no multa als conductors, multa als infractors. I se recauda el que se recauda i no tenen una ordre de recaudar més o menys, perquè tot el món que denuncien és per a algú. Però sobretot i especialment temes d'alcoholèmia i temes d'alcohol, que fiquen en perill la vida de totes les persones que circulen per aquest poble. Mire, el eh, de serveis socials que disminueixen, no, no ho ha vist vostè, vale? Jo veig el de l'any passat i veig el d'enguany i augmenten 10.000 euros la partida de Monedero, i augmenta en 15.000 euros les ajudes de promoció energètica. Desapareix la partida dels de, eh, extra que ficàrem del tema de refugiats d'Ucrània, que s'ha gastat molt poquet perquè no ha fet falta per sort. Vale? El servei mèdic que se lleva. El servei mèdic que se lleva no és que sigui un servei mèdic, és que la persona que era el jefe d'àrea de benestar social era metge. No donava un servei mèdic, ahir no només ha passat consulta, simplement era responsable. S'ha jubilat i ja s'ha buscat un perfil doncs, més eh, encaminat en el que ara n'hi ha dins d'aquest aspecte. Torna a dir mentires, senyor Ventura Travegà. És que no se va faltar cap euro en el pressupost del 2023 i el senyor García va mentir perquè diria que hi havia 83.000 euros. És que vostè no s'ha deixit el decret del pla d'inversors de la Diputació? que té 80.000 euros per faltar camins rurals, no se l'ha llegit. Vostè, vostè no se digui la documentació que li passen i després va ser fer el ridícul. I això és molt, molt eh, concluent. Anem a llevar de seguros social, dels, dels seguros que tenim en l'Ajuntament. A partida no es pot tocar un euro. Vostè s'ha de reduir una partida que tens un contracte i deixar-lo menys diners. És un delicte? No ho sabia, veritat? Vale, pues ja li ho dic jo perquè puga saber-ho. Eh, Partida de ratització. és un contracte que se va a traure i quan tu tens un contracte el que fas és xuntar molts minicontractes i ahir no hi ha un estalvi. No hi ha un estalvi important. I per això la partida baixa. I aquestes partides es dediquen a altres qüestions que també són importants. I ara, senyor Ventura, després de presentar les esmenes que vostè ha presentat, que per cert, el 50, no, el 70% són iguals que les que presentàvem en passat, idèntiques, igual que les de l'any passat, igual que les de l'any passat, vostè ja sabia que venia el Covid i la guerra d'Ucrània, perquè si en el 2020 presentava les mateixes partides, és que vostè ho sabia. Li falta l'esmena número 20. Quina és l'esmena número 20? Com vol baixar vostè més milió d'euros d'impostos d'aquest poble? Perquè, clar, vostè ve així, diu que vol baixar més milió d'euros d'aquest poble, ho posa a les xarxes socials, acusa el govern de no poder fer-ho, però claro, ara que és quan ve el pressupost i hauria d'estar demostrant com se fet la política, no ho aplica. Per què? Perquè vostè està fent una farsa d'això, una farsa política. Vostè està enganyant a les veïnes i veïns de Silla, perquè està dient coses que després no pot fer. I no les fa. I no em diga que si jo governe serà quan ho faci, perquè llavors sí que no governarà mai. Perquè la gent està farta de que l'enganyen. La gent està farta que li diguin, no, vaig a baixar-te mil d'euros d'impostos. I què vas a llevar? Vol que li ho diga jo? Capítol 1 no pot, capítol 3 tampoc i capítol 9 no. Què mos queda? El 2, el 4 i el 6. Va llevar el manteniment del poble? Estarà pitjor. Va llevar transferències a les entitats? En de -li, de pujar de 3.000 al sí, ja li llevarà 10.000. Perquè ja ho han fet. O no va fer inversions. El que vostè tria però no ha explicat com va fer-ho. I per tant, quan una persona no explica el que va fer en un plenari davant de la gent, perd tota la credibilitat del món. Per això les seves partides no se les creguem. Per això quan vostè parla no se les creguem. I damunt té la osadia de vindre a i fer brometes amb l'atenció conductor. Això li ho diu als infractors que se droguen i que se bufen. I que fiquen en perill la vida dels nostres xiquets i dels nostres majors i les nostres. se riu de iso, si vol o se riu de la policía local pero non gañe máis al poble de Silla si vostede diu que va baixar mis mille de euros de impostos diga como porque non, está a convertirse en unha farsa e farsas ya non tengo prova neste poble, señor Ventura Moltes gracias, señor Cuenca Señor sí, Mateos Muy buenas y señor alcalde Bien, eh, nosotros esperábamos que se nos hubiese dado un poco una contestación un poco más concreta a las diferentes propuestas o cuestiones que estábamos planteando, porque nosotros, evidentemente, cuando vemos las bases del concurso del anteproyecto del par de la estación, vemos de alguna manera todo, todo el programa que se le exige a esa propuesta o a esas tres propuestas que se podrán seleccionar. Que a nosotros sí que nos preocupa saber cuál es el importe que se prevé que puede suponer la actuación del parque de la estación. Estamos hablando de un millón de euros, dos millones de euros, tres millones de euros. O sea, no sabemos y pensábamos que ustedes sí que tenían alguna cifra y por eso sí que pedíamos que ese importe entendíamos que tenía que haber estado en el propio capítulo de inversiones para que permitiese sí pero en las bases como tal no está puesto yo yo por lo menos no lo he podido ver vale o sea por tanto en las bases lo que se plantea es que se puntuará que la propuesta sea racional en cuanto a la viabilidad económica pero no se plantea un límite en cuanto a la actuación en las bases si no yo la, la volveré a revisar pero no me 1,8 millones pues con más motivos, si usted me dice que la actuación que se prevé pueda estar en torno a 1,8 millones de euros, si nosotros no vemos ninguna, de, no, ninguna parte de ese importe en el propio presupuesto, evidentemente nosotros en estos momentos vemos que eh, no se contempla presupuestariamente nada ni para la propia eh, re, ejecución de las obras, pero tampoco lo que sería la propia redacción del proyecto, que entendemos que también será un importe eh, elevado, dado el propia, la propia previsión de las obras que se prevén, ¿vale? Nosotros, cuando le planteábamos todas las observaciones que hacíamos, evidentemente nosotros ya hicimos unas propuestas en, la, en el anterior eh, proyecto de presupuesto del 2022 y eh, planteábamos tres actuaciones muy concretas y también le decíamos de dónde considerábamos que se podían dotar económicamente al considerarse que formaban parte del capítulo de inversiones. Para nosotros entendemos que el problema del Ayuntamiento de Silla no es un problema de cuál es su situación financiera. O sea, un ayuntamiento que tiene una deuda reconocida de tres millones de euros, porque así se nos obliga en cuanto al cumplimiento de las reglas de gasto ¿vale? nosotros no bueno el, la existencia de una deuda de tres millones de euros para nosotros no es un problema. Y consideramos que existe capacidad económica como tal para dotarse a través de cualquier crédito ¿no? que pueda revitalizar o pueda de alguna manera servir en cuanto a una actuación necesaria dentro de nuestro municipio. La Administración local no tiene un problema de deuda. Y yo creo que eso es una de las cosas que tenemos que intentar romper ya ese techo de cristal que se le estaba poniendo a las propias administraciones locales, porque la deuda quien la tiene son las administraciones autonómicas y estatales y, sin embargo, somos los ayuntamientos los que, como consecuencia de la contención del gasto que se está haciendo, somos los que estamos sirviendo para compensar la deuda de otras administraciones. Cuando además somos esa administración... La, la administración más próxima en este caso a las personas de nuestro municipio y que es en la primera puerta donde las personas acuden a la hora de exigir la prestación de servicios. Nosotros cuando comparábamos este presupuesto con el presupuesto que se presentaba para el ejercicio 2020, nos preocupaba que evidentemente pues en aquel presupuesto ya veíamos una dotación en cuanto a poder contemplar la posibilidad de viabilizar a través de una determinada cuantía económica una dotación para tener una actuación referida a la promoción y gestión de vivienda y de protección pública. Eso aparecía en el presupuesto del 2020 y el problema que hemos tenido es que hemos visto pasar los diferentes ejercicios, ejercicio 2021, 2022 y también del 2020, porque con una modificación presupuestaria finalmente era eliminada y hoy padecemos las consecuencias de esa inactividad en cuanto al problema o intentar resolver, mejor dicho, el problema que el municipio de Silla padece con respecto al derecho a una vivienda. Yo les preguntaba si conocían cuál es la situación del mercado de la vivienda y lo tensionado que se encuentra en nuestro municipio, porque si ustedes entran en estos momentos al portal idealista en nuestro municipio, ven que la vivienda más barata por la cual se pide un alquiler en nuestro municipio ronda los 550 euros para un, para un piso con dos habitaciones, siendo un segundo sin ascensor. Creo que esa es la mejor fotografía de la situación de la vivienda en nuestro municipio y, por desgracia, vemos cómo este presupuesto, lo que hace referencia a esa problemática es que... Nos vamos a frotar las manos porque, gracias a eso, los ingresos por el ICIO se van a multiplicar en nuestro municipio. Nosotros eh, consideramos que hay soluciones que esta Administración tiene la obligación como Ayuntamiento a la hora de poder ejercer, también intervenir, en un mercado que tiene fallos, ¿vale?, porque evidentemente hay un sector de la población que queda expulsado de un derecho reconocido como tal. Incluso le podía plantear soluciones en una colaboración público-privada que ustedes son tan eh, dados a utilizar continuamente, donde este ayuntamiento no necesita poner ni un euro. Lo que tiene que tener es la voluntad de movilizar el suelo que tiene asignado a su patrimonio municipal, del suelo a su PMS, y lo que tiene que hacer es considerar el derecho a la vivienda como un problema en nuestro municipio. El problema es que hemos visto pasar cuatro años donde ha sido algo que ha quedado apartado y que realmente la realidad es que el municipio de Silla tiene el problema que tiene en estos momentos. Ustedes nos decían que tenemos la responsabilidad de decir de dónde tenemos que recortar, capítulo 2, capítulo 4 o capítulo 6. Nosotros eh, le planteamos eh, ya en su momento determinadas actuaciones que nosotros no contemplamos. Usted nos dice que tienen que incrementar la dotación económica en cuanto al contrato de mantenimiento de jardinería como consecuencia del de incremento de las zonas verdes del Racholar y del Altero 2. Claro, cuando uno se pasea por el Altero, dice, hombre, pues yo no sé a qué zonas verdes son las que vamos a recibir en esa nueva urbanización, ¿no?, porque realmente yo creo que lo que menos va a primar es el color verde en una nueva urbanización como es la unidad de ejecución de Altero II. En el Recholar, evidentemente, sí que hay una nueva dotación importante en cuanto a esa zona verde que en el anterior mandato se intentó eliminar y que, evidentemente, este concejal, concejal de Esquerra Unida, se negó por entenderla como una dotación básica en cuanto al servicio de esa nueva unidad de ejecución. Pero mire. Dicen ustedes que tienen que pagar más en cuanto al contrato de mantenimiento de jardinería. Pues yo le digo que a fecha de hoy la empresa de mantenimiento de jardinería tiene menos árboles que podar que los que tenía aproximadamente hace tres ejercicios. Yo creo que este equipo de gobierno, de la, por lo que se caracteriza principalmente, no es por una política verde, sino justamente por todo lo contrario. Allí donde hay algo verde es algo que le molesta, que termina siendo eliminado. Ustedes se les conoce por el gobierno de los alcorques vacíos. Ustedes es el gobierno donde allí hay un problema con un árbol, la solución es la tala. Y ustedes dicen que la unidad de ejecución del Altero 2 va a suponer un incremento mayor de coste de mantenimiento. Yo le digo que anteriormente la unidad de ejecución 2 del Altero tenía más árboles en toda la Avenida Albufera que los que va a tener usted repartidos en toda la propia urbanización. Por tanto, a veces nos quieren hacer creer cosas donde la realidad física difiere o se aleja de las palabras que ustedes trasladan en este Pleno. Nosotros, por desgracia, seguimos exigiendo que hay determinados gastos que no aparecen en este presupuesto, seguimos planteando que ustedes siguen sin responder a cómo van a resolver pro la problemática en el cementerio municipal, porque siguen planteando partidas donde se presupuestan única y exclusivamente por un euro. Ustedes siguen presupuestando que la adquisición o la ampliación del cementerio municipal se presupuesta en un euro, pero también lo hacen para la ampliación de los nichos del cementerio. Algo que no pasaba en los anteriores presupuestos que partían de la realidad física y real desde el punto de vista de las necesidades económicas del municipio de Silla. Pero además, no solamente lo tenemos con la situación del cementerio. Nosotros le preguntamos, ¿qué pasa si en el ayuntamiento de Silla se avería un aparato de aire acondicionado y lo tenemos que sustituir? ustedes tienen presupuestada esa partida solamente con un euro. Entonces, nosotros, cuando vemos y analizamos este presupuesto, entendemos que es un presupuesto que sirve única y exclusivamente para tapar los parches del ejercicio de 2022, donde ustedes lo que van a hacer es pagar las deudas o los incrementos de costes que han tenido ustedes en la gestión del ejercicio de 2022. Ustedes no vienen a plantear aquí un presupuesto donde pueda ser una realidad que en 2023 se vaya a licitar las obras del parque de la estación. Eso es mentira. Porque ni tienen contemplada la partida presupuestaria para la redacción del proyecto, ni tampoco tienen contemplada la partida para la propia ejecución de las obras. Ni tampoco es cierto que ustedes aquí tengan contemplado actuaciones que luego consideremos que tengan una viabilidad o que se vayan a ejercer. Porque, por ejemplo, si nosotros vemos el presupuesto, una vez más, de 2020, vemos cómo ya en 2020 se presupuestaba la partida referida a lo que sería a esa, a esa actuación que hace referencia perdone, a la ponencia de deportes del circuito de entrenamiento. Ustedes ya la presupuestaban por 15.000 euros y ahora parece ser... ...que el presupuesto, después de cuatro años, con el incremento de precios que tenemos... ...pues tenemos la suerte que se han reducido en aproximadamente un 33%... ...y simplemente vamos a presupuestar 10.000 euros. Nosotros no le vemos que este presupuesto responda a una realidad como tal... ...como tampoco lo es que nosotros hemos preguntado anteriormente... ...cuál es el plan, de alguna manera, que prevén ustedes de ejecución del plan de turismo cuando en todas sus partidas lo único que contemplan es un euro en cuanto a dotación económica. Luego decía ustedes que de dónde lo teníamos que sacar, que teníamos que asumir también la responsabilidad de decir de dónde tenía que salir. Pues miren, yo le puedo decir lo que hacíamos antes cuando gobernábamos, y este era el concejal de urbanismo, la modificación de planeamiento que permitió... Eh, Dotar de mayor viabilidad el polígono industrial de este ayuntamiento, permitiendo que determinadas actuaciones desde el punto de vista logístico se pudiesen implantar en estos municipio, se hizo con un coste cero para este ayuntamiento, realizado por, con los recursos propios de este ayuntamiento. Ustedes hoy plantean que esa modificación puntual hay que dotarla con 15.000 euros. Ustedes también nos seguían diciendo que nosotros tenemos que seguir planteando de dónde tiene que seguir saliendo el dinero. Pues le seguimos diciendo otra actuación. Eh, en, la, en cuanto a la redacción de proyectos, ustedes plantean que para el anteproyecto de la sección viaria de la avenida que conecta Silla, Picassén, Alcácer, que va a servir como anteproyecto, también plantean que el coste será del anteproyecto en torno a 15.000 euros. Es la primera vez, aparte del concurso de ideas que se hace el Parque de la Estación, que puede ser entendible, que para un para un proyecto, pa perdón, para un anteproyecto en cuanto a una urbanización este Ayuntamiento pague 15.000 euros. Por tanto, al final la cuestión es las prioridades que se marcan por parte del equipo de gobierno. Ustedes plantean claramente que tienen que resolver el problema de la gestión que tienen durante el ejercicio 2022 y aún así siguen gastando en actuaciones que otros años se han realizado con los recursos propios de la, del ayuntamiento, con la propia oficina técnica. Nosotros para nada compartimos la reducción de gastos que ustedes vienen haciendo también en el ámbito de la cultura. Porque realmente, por desgracia, esa cultura que salía a la calle, esa cultura que invitaba a los vecinos y a las vecinas de Silla a participar, donde se le fomentaba en cuanto a que pudiesen aportar con sus iniciativas, hoy en este presupuesto finalmente han muerto. Han muerto desde el punto de vista que la actividad cultural del municipio de Silla se reducirá a la mínima expresión que, como decíamos algunos, a veces se aprovechaba el pretexto de la crisis para recortar donde realmente los valores más importantes que representa la cultura, pues para algunos a veces molesta. Sin nada decirles que, por desgracia, es un presupuesto en el que para nada vemos reflejados ningunos de las reivindicaciones o de la gestión que cualquier gobierno que se pueda considerar progresista o de izquierda, de alguna manera, refleja en su propio presupuesto. Y que nosotros ja avanzamos nuestro voto en contra del presupuesto per 2023. Moltes gràcies, señor Maus, Sor Sánchez? Sí a fer una, una puntualització. Eh, crec que sí que ens ha de preocupar el deute bancari? Claro que sí. Aquest eh, ajuntament arriba a, estar, a tindre una intervenció econòmica de l'Estat per, per tindre un excessiu deute bancari i tindré moltes factures impagades. Per tant, crec que sí que és una llum que s'hagi reduït el deute progressivament i que ara per ara pues, l'economia municipal estigui més alliberada eh, del deute bancari. Que deguem menys, com en totes les famílies, pues, ens dona més possibilitats de fer coses. I això mateix estava, estava fent la primera intervenció. Jo comparava el pressupost del 2019 amb el del 2023. El pressupost del, del 2019 té dos milions i mig menys que l'actual pressupost. I en aquest sentit, les meves preguntes anaven orientades a que me clarificara el govern socialista les raons per les quals, tot i tindre dos milions i mig més, s'han retallat les partides destinades a la cultura, a l'educació, a la joventut, a la protecció del medi ambient i a les vies públiques. Eh, eixa era una, una qüestió per a la qual no he rebut, no he rebut resposta. Eh, suposa que, que ja ha donat la introducció les línies de, del pressupost actual, però és que són en total 205.000 euros eh, menys destinats a aquestes partides que per a nosaltres sí que haurien de ser intocables eh, en la mesura que estan destinades a la gent jove, a l'educació, a la infància i al medi ambient. La veritat és que eh, el pressupost que ens porten avui eh, sí que té aquesta llum que comentàvem de, del parc de l'estació, és un projecte que nosaltres hem reivindicat, que esperem que si no és a través d'aquest pressupost s'executa a través dels de fons de la Diputació, i, i que n'hi ha altres recursos supramunicipals per a poder-los dur a terme i nosaltres anem a estar insistint perquè pensem que és un tema important i que molta gent del nostre poble està demanant perquè igual que s'ha actuat en tots els parcs s'ha d'actuar també en el parc de l'estació per a dignificar-lo, adequar-lo, millorar-lo, actualitzar-lo a les noves demandes que n'hi ha i eh, posar-lo en valor. Nosaltres, des de Compromís, eh, pensem que pot, que pot ser el pressupost més alt de la història econòmic, eh, però eh, té una sèrie de, de mancances en valors polítics d'esquerra, com ja s'ha anomenat anteriorment. És cert que en un municipi s'ha de fer front a moltíssimes despeses i això és que hem governat, eh, hem de tindre-ho clar i que de vegades sorgissin eh, contextos com és l'actual, d'increment de suministres, de que n'hi ha que incrementar les subvencions per a no tancar serveis, com és en el cas de la piscina coberta, però pensem que fent un esforç pressupostari, com ho fèiem en l'anterior mandat, pues, eh, reajustant partides, s'aconsegueix moltes voltes no tindre que renunciar a projectes que també construïssin la vida del nostre poble, com són les polítiques que he dit abans, les destinades a millorar la via les vies públiques, les que milloren l'accessibilitat, el trànsit a peu, eh, les polítiques destinades a la joventut, a la infància, a la cultura i a la protecció del medi ambient. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, eh, començaré eh, per concretar alguna cosa respecte de, de les esmenes que vostès eh, bueno, ja van votar en contra en comissió informativa. Els hem volgut donar l'oportunitat que eh, digueren que anaven a assumir alguna de les esmenes i vostès pues, clarament han dit que, que no estan d'acord amb aquestes esmenes, a banda de, de com sempre fa amb vostès, d'insultar-nos. Però bé, bueno, és la seva manera de... Eh, eh, sí, sí, és la seva manera de, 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 fer, de fer els seus discursos, però, mireu, vostès no van aconseguir de que nosaltres els diguem el que els hem de dir. Vale. Vostès eh, tindran que dir i explicar per què entenen que un servici que inclús han demanat a, a la conselleria de l'escola matinera, per què aquest servici no el volen posar en marxa? Sols el posen en marxa si tenen subvenció de la, de la conselleria. Si realment creuen que és necessari el servici de l'escola matinera gratuïta, per què no el posem en marxa en recursos propis de l'Ajuntament? I jo estaré d'acord amb vostès i els recolzaré en què se demani la subvenció a la conselleria. Però si és un servici que fa falta, que és un servici per a la conciliació laboral i familiar, que és un servici que fa falta per ajudar les famílies, fa falta. I n'hi ha que dotar-lo pressupostàriament. I si vostès ara s'han estalviat per les, per les polítiques de, una, de les ajudes de dos a tres anys, s'han estalviat ahir 20.000 euros, doncs pues destinen diners i diners que s'han estalviat a ajudar a les famílies que tenen xiquets entre 0 i 2 anys per anar a les escoles infantils si vostès estan tenint aquest tipus de, de, de situació que ens permetís disposar de més recursos, pues, incrementen l'ajuda de material escolar. És que les famílies estan passant molt mal. És que n'hi ha moltes famílies que estan molt limitades de recursos. I l'Ajuntament, per això estan les administracions, tenen que ajudar a les persones, tenen que ajudar a les famílies. Per què no incrementen les ajudes de material escolar? Tenim una, una, una possibilitat d'estalviar-se les ajudes de, tra, de, de, transport. Però és que els joves no tenen ninguna altra necessitat d'ajudes que no sols les ajudes de transport? No podem reassignar aquests recursos i destinar-los a ajudar als joves, als joves universitaris i als joves que estan estudiant els mòduls? No els podem ajudar en material? No els podem ajudar a que tinguin material informàtic? O sigui, que l'Ajuntament sí que té diners per a fer inversions necessàries en les noves tecnologies, però no podem pensar en les famílies. És que això és l'obligació de l'administració. S'han oblidat vostès també, no ha dit vostès res, dels ajudes de naixement. A veure, que tots els estudis que han presentat vostès, que han fet els tècnics, que han fet les diferents empreses, totes, totes, totes han diagnosticat el problema que tenim silla, no sols silla, evidentment, però que tenim la societat actual per les baixes, eh, les baixes naixements. És que en silla hem tingut durant alguns anys creixements vegetatius negatius. O sigui, que han faltat més persones que persones han nascut. I què fa l'Ajuntament? No fem res? No fem ninguna política per a intentar canviar aquesta situació? Absolutament res? Pues això és el que nosaltres li hem donat l'oportunitat que voten una esmena a favor d'això. Vostès, eh, a Càritas, com sempre, eh, bueno, una cosa és el que diu el, el, el portaveu d'Hisenda, que diu que clar, la política del PP sempre és eh, en Càritas. No, T estem presentant tota una sèrie de, de propostes socials, però és de veres que Càritas dona un servici que moltes vegades la pròpia administració eh, no, no pot arribar. I, de fet, per això se li subvenciona, a no ser que vostès estiguin en contra de la pròpia subvenció que ja, que, que ja donen. Bé, donada donada aquesta situació, donada aquesta situació eh, creguem que és necessari incrementar aquesta partida. Però és que n'hi ha famílies que tenen problemes en el, en el, eh, en el, en el lloguer i n'hi ha, havia una partida d'emergència social per al lloguer i vostès l'han llevat. I vostès l'han llevat. Però, entonces, per què volem un milió d'euros més que van a recaudar en l'any 2023? O sigui, un milió d'euros més en el 2023 i no és possible fer ninguna d'aquestes propostes? Ninguna? Ninguna d'aquestes mesures en matèria social? Perquè, a més, moltes d'aquestes mesures anirien a fomentar el comerç local. Perquè totes aquestes xudes poden anar de, de manera que servisquen que per a comprar en silla. I, per tant, també a favorir els nostres comerços locals. I així també les mesures de promoció econòmica que vam... Que, que, que Eh, plantejat. Eh, mire, eh, senyor Cuenca, eh, vostè, com li agrada insultar, els insults no li ho vaig a tindre en compte. Però, però mire, eh, jo, eh, antes de dir que a una persona que fa el ridícul, m'asseguraria de, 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 de lo que diu. Eh? Perquè vostè parla, no, és que en el pla d'inversions de la Diputació ja n'hi ha diners per a, per a inversions de camins rurals. Sí, i? que si vostè vingués a alguna, a alguna, a alguna reunió que també està al Consell Local Agrari, s'haverà enterat, vostè sí s'haverà enterat, de que les inversions que se parlaven d'allí que eren necessàries eren almenys de 150.000 euros. I que no, i que sí, i que s'anaven a fer 80.000 euros en l'any 2022 i 80.000 euros en l'any 2023. I això va ser el compromís del regidor d'Agricultura en el Consell Local Agrari, però si vostè haverà vingut a alguna reunió, doncs pues igual s'haverà ha enterat vostè. Igual s'haverà ha enterat. Eh? Sí, però, però, però la qüestió està en que una cosa és les inversions del pla d'inversió de la Diputació i altra cosa és el que tenia que haver en el pressupost del 2023. Però sap què? Que les inversions del 2022 tenien que haver vingut en el pressupost del 2022. Després anava a càrrec al remanent i tampoc vingueren. I després va ser ja el pla d'inversió de la Diputació. Per cert, que se tenia que haver fet el 2022, ja anem a acabar l'any i no van estar reasfaltats els canvis rurals. No van estar. Ja l'altre dia el regidor hauria de dir que passaria el 2023. I així no és. Per què? Perquè vostès executen fatal. Executen, executen molt mal, molt mal. Això és la realitat. Vostès el tema agrícola el tenen totalment, totalment abandonat. Lleven personal, no fan les inversions necessàries, l'edifici està com està, i això és la realitat. Tampoc aporten recursos per, per als comerços i als autònoms. O sigui, què van a fer vostès com a ajuntament per ajudar als autònoms i als, i als comerços? Miren, però si és que li s'han incrementat, li s'han incrementat els comerços de silla fins a la tarifa que han de pagar de la Fira de Sant Sebastià. I encara no els han explicat com els van ajudar per a, a, a compensar-los. Encara no li ho han explicat? Y les han apuchado la tarifa de, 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 de la fila de San Sebastián. Vos se negar, se van a negar de incrementar la ayuda a los autónomos en, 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 en el año 2020. No volverán a arribar hasta 1.000 euros. Hasta 1.000 euros. No volverán a arribar. Y, una, y un sobrante sobrant que ni había, en, en vez de reasignarlo, que es lo que les va a proponer el Partido Popular, para arribar ayudar, ayudar a la ayuda hasta 1.000 euros, la van a llevar. la varen llevar i la varen dedicar a tres despeses de productivitat. li varen llevar els diners de, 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 que estaven previstos per als comerços i la varen destinar al final a la productivitat de l'Ajuntament en ve de resignar els recursos dels polígons industrials ni, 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 ni parlem, però estan totalment abandonats. Li hem fet una proposta, ja hem fet una proposta que a més li serviria per a rebre més d' eh, idees de, de l'IVfeE. Perquè si en vez de 50.000 el Ajuntament destina 100.000, pues en vez de conseguir 100.000 podrien fer una inversió de 200.000 euros. Bueno, pues eh, tan, tampoc volen vostès. Les falles, com sempre, eh, eh, estan molt bé, però, però ahí estan, eh, abando, abando, abandonades. L'escola del Silla de Club de Futbol, tenen, tenen vostès ahí la l'oportunitat opor, i, i, i tampoc volen. I a Telehorta tampoc volen aj ajudar-les. Miren, són d'aneu menes Són d'aneu menes que, a més, li hem plantejat la financiació. Clar, però ahí és on comença el problema. N'hi ha una proposta clara que vostès no volguen acceptar ni l'any passat ni en guany. Davant de situacions de crisi econòmica, doncs pues, mire, cre creguem que eh, se tenen que prendre decisions. I decisions com dir, bueno, pues, si fa falta, si fan falta per a fer, ajudar a les famílies, si fan falta diners per ajudar a les persones, pues si fa falta se reduïm el sueldo. Vostès no volen, no volen però això és la proposta del Partit Popular, una reducció del, del, del 10%. Però vostès ahir, vostès ahir no han volgut entrar. Per què, eh, per què no reduïm més gastos de protocol de l'Ajuntament? Per què no reduïm més gastos de comunicació institucional? Però comunicació institucional per a què? Per a fer una publicació on només queixen fotos de l'alcalde? On no n'hi ha un, eh, Arriba el boletí agost i no són capaços de agosto y no son capaces de hacerle una entrevista a les camareres del Cris, pero sí que después en todas las publicaciones dicen no fotos del alcalde. Aún no se parla gens de l'activitat social del poble, aún no se parla gens de l'activitat que fan les entitats esportives, aún no se parla gens de, les, de lo que fan les activitats culturals. Sol és propaganda del partit socialista. Sol propaganda. Escoltes que vostès se van incrementar al principi de la legislatura l'assignació al grup municipal. Més de 7.000 700 euros a l'any. Paguen-se la propaganda a vostès. Paguen-se la, però no que la tinguin que pagar els veïns en el punt que, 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 estan, que estan publicant vostès. Per tant, reduïsquen vostès la comunicació institucional, la propaganda. Reduïsquen vostès la propaganda. Eh, sí, estic, estic, estic molt relaxat. El que passa és que les coses n'hi ha vegades que n'hi ha que dir cla clares, clares, perquè si no vostès després mos, mos insulten i, mos, ac i mos, acusen de, mos acusen de tot. Bé, eh, reduir en equips informàtics, ajudem els joves a, a, que tinguin, a que tinguin equips informàtics. Mire, reduïm el programa de transparència que inclueix màrqueting i publicitat, 12.000 euros. Eh, i hi ha, hi ha tres despeses diverses, eh, eh, projectes europeus, que encara no han explicat vostè per què van ser aquests eh, projectes europeus, 12.500 euros. No, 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 no inversions de projectes europeus. Estem parlant de despeses diverses de projectes europeus. I si a partir ja la van ficar al principi de la circulatura, vostè mateixa la van acabar rebaixant perquè després no la executen tampoc i ara l'han tornat a ampliar. Miren, són partides que després ni executen perquè vostès tenen un problema de Execució. Vostès tenen un problema d'execució, perquè després així posen moltes partides, algunes d'elles en cert d'interès, però al final la realitat és que no s'executen. Mire, antes li he posat un exemple clar, un exemple molt clar, vale? que és el servici, el servici d'ajudes a domicili, que està executat en, en un 54% eh, només. Però és que n'hi ha eh, tres partides, partides de falta d'execució. Per exemple, les ajudes individuals i d'atenció benèfica, ara, a 15 de novembre de l'any 2022, només que estan executades al 47%. Al 47%. Falten encara per executar 37.000 euros d'ajudes individuals. És que el programa nutricional d'estiu, atenció, eh?, programa nutricional d'estiu de benestar social, només que té una execució a 15 de novembre del 14%, menys mal que és d'estiu, perquè si arriba a ser d'hivern, el programa nutricional, ja, vamos, l'execució seria zero. Bueno, doncs, pues execució del 14%, però més, mire, si ho vol veure me més clar, si vol veure més clar, se'n va vostè a l'informe que ha fet la interventora del pressupost. I el té així davant, eh? Sap el que ha estimat la pròpia interventora d'inexecució del pressupost? Vostè se ho ha mirat? Doncs pues mire, la pròpia interventora ha estimat que en execució 1.444.000 euros que no s'executarà del pressupost. I està en l'informe que acompanya aquest pressupost. Ixa és, és, és la realitat de la seva gestió. Vostès gestionen fatal. Vale? Y y y és el problema que té este este ajuntament. Mire, eh vostè en matèria de ha intentat eh bueno, no sé, què és lo que ha intentat exactament, però, però, però la però la realitat, la realitat, mire vostè, jo me trobe jo me me preocupo molt i se preocupe molt per estes temes de seguretat vial. I es, i es, i es, preocup, i es preocupa es es molt i si evidentment i si evidentment eh, i si evidentment n'hi ha persones que infringissin les normes de circulació, evidentment tindran que, tindran que ser sancionats. Però és curiós, és curiós que això mateix en tenim que seria fa dos anys, no? I que això mateix seria l'any passat. Però és que hem passat de pressupostar 100.000 euros a 145.000 euros el 2023. És que Entenem que en el 2023 la gent va infringir més les normes de circulació que en el 2021. No, no, no i que el 2022. No, i, que, I que el 2022. Clar, clar, i, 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 efecti, i efectivament. I infringim, però per lo menos posem les coses fàcils. Senyalitzem els carrers, que els semàfors estiguin en condicions que funcionen, Que la senyalització sigui correcta. Que que n'hi ha senyals verticals i marques verials que se contradixen, que, que les senyals verticals estiguen en condicions, que se veixen les senyals verticals, que no aparega encara en l'avinguda, després de no sé quants anys, tota la travessia a velocitat màxima a 80 km per hora, quan la velocitat és a 30 km no? per hora. Eh? Lleven les senyals que no corresponguen. Clar, fem les coses senzilles. Miren, eh, vostès... Eh, parlen parlen de, eh, de baixada de, ba, de baixada d'ingressos que, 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 que com ho farien mire pues vostè si, si vols li, li, donem alguna classe si vol, si vol li, donem, li, li, donem alguna classe però mire n'hi ha una cosa que se diu eh, racionalitzar despeses eh, eh, i millorar i, i millorar la despesa en la gestió val eh, per una altra part eh, exigisquen a les conselleries que paguen el que estem fent l'Ajuntament el, el per els seus servicis. Jo, jo, vaig demanar, jo vaig demanar una informació que no se m'ha facilitat, que la vaig demanar en la mesa, estava l'alcalde present, i encara no se m'ha facilitat, de quines despeses eh, està financiant l'Ajuntament de gastos de personal que hem contratat a l'Ajuntament, de servicis que li corresponen a la, a la Generalitat i que hem assumit a l'Ajuntament. Que ens pareix bé perquè intentem donar un millor servici, però per almenys que se paguen. Ahí comença la financiació de l'Ajuntament. Ahí se tenen més recursos. I si per una altra part gestionem bé i les inversions les fem quan toca i no mos dupliquen els preus, perquè així si mateix a vostès, com ja se li ha dit també per un, altre, per un altre portaveu, moltes de les inversions que duen resulta que són per pagar els sobrecostos que han tingut en les obres perquè han apujat els preus perquè vostès no han fet les obres quan tocava, Pues entonces, eh, per això recursos, i si més reclamem això sobre costos que hem tingut també en obres que tenia que pagar la Generalitat, pues por ahí más per això també traguem més recursos. Per tant, si s'e gestiona duna altra manera, si s'e gestiona d'altra manera, se poden conseguir reduir les despeses i tant, també reduir els impostos. Nosaltres varem fer unes propostes de reducció d'impostos que vostès no acceptaren i també per això hem dut propostes d'ajudes a les famílies, als comerços i als autònoms i als llauradors del nostre poble. Però, evidentment, vostès marquen les seues prioritats i, evidentment, a vostès aquestes qüestions no els preocupen. Bé, eh, efectivament, pues, al final, aquests pressupostos a més de que no atenen vostès a qualsevol de les nostres esmenes que anaven en intenció d'ajudar eh, en, en totes aquestes propostes que els hem fet, eh, són uns pressupostos que, evidentment, no ajuden a les famílies, són uns pressupostos que no fomenten l'ocupació, no han dit res de com van a fomentar l'ocupació, en més de 1.400 persones senzilles que estan en el paro, que no van a fomentar les ajudes ni als comerços ni als autònoms, que no van a ajudar a les xicotetes empreses i, per tant, s'obliden de la despesa social i s'obliden de del teixit econòmic i social i productiu de la nostra població. Per això van a tindre el nostre vot en contra. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca, per acabar. Vale, molt verdament. Eh... Jo, senyor Mateus, això de repartir carrers d'izquierdas... ja... ja. Ya cuesta querérselo, ¿sabes? ¿Por qué? Pues porque para usted la cultura que usted hacía era de izquierdas, eh, todo lo que hacía era usted de izquierdas y va repartiendo los carnes de izquierdas a todo el mundo. Supongo que cuando pactó con el Partido Popular dos legislaturas se le acabaron los carnes de izquierda y tuvo que pedirle al Partido Popular los de derechas, ¿no? ¿Eh? No, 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 nosotros no hemos hecho nunca eso, eh, Valentín. Nunca lo hemos hecho, nunca hemos pactado directamente con el Partido Popular. Acuérdate de lo que erais entonces, ¿Eh? que lo tuvisteis que echar, acuérdate de lo que erais. No, Pero, lo... Eh, vamos a terminar bien. Eh, sí, usted no, haga su legato, haga su intervención, usted escuche y ya bueno. está. Si sí, aquí cada uno ha dicho lo que le ha venido en gana, porque si tuviéramos que haber intervenido cada cosa que decían ustedes, estaríamos todavía en el principio de la primera intervención. Bueno, Así que usted continúe. Como íbamos, como íbamos diciendo, aprovecharon aquel pacto para... Eh, Hacerlo del tema del agua, entonces no municipalizaron, simplemente se le dieron a Acuagest. Sí, no, no haga así con, con la. Es que al final, el 6% que sube el agua y que usted siente vergüenza porque nosotros lo estamos subiendo, es algo una consecuencia que ustedes hicieron desde el gobierno. Mire, tengo aquí, eh, curiosamente, eh, yo, si no dejas hablar, pues mira, tengo aquí, curiosamente, Valentín. El edicto de adjudicación por 3 millones de euros, 3 de febrero del 2006. Firmado, además, por su alcaldesa suplente, Teresa Badenés. Se ve que el señor Pitar no tuvo los arrebatos de firmarlo porque, evidentemente, era infirmable. Esto es lo que hemos heredado de ustedes, ¿vale? Esto es lo que hemos heredado de ustedes. Esto y su incompetencia para solventar este problema en la pasada legislatura. Usted se dedica a repartir carnés de izquierdas, ¿vale?, y a buscar su nicho con sus amiguitos de la guitarra, sus amiguitos cubanos y demás. Perdone. Nosotros gobernamos para la mayoría. Porque la gran mayoría es la suma de todas las minorías. Y hay que gobernar para el que te vota, para el que no te vota y para el que no vota. Hay que gobernar para todos. Y usted, su nicho y su reparto de carnes de izquierda, lo hace por ahí. ¿Vale? Bien. Eh... Raquel, sí que agradezco el que votó con Chile Un to... pausat, esperat, és a dir, no esperava menys de, de la teva intervenció. Tindrem que juntar-nos per a el tema del parc, perquè bueno, eh, ja no només el parc, és la piscina d'estiu necessita una remodelació important, el cementari necessita una inversió forta, i a lo millor tot el que estem estalviant de, de préstec n'hi haurà que posar en marxa i a lo millor en quatre anys una legislatura fer, ficar un valor i acabar-ho el temps possible seria la solució més raonable. Per què? Perquè fons europeus i coses d'aquestes per aquestes qüestions no, no solen haver. I després, després, per altra banda, el poble necessita manteniments diaris. I no podem renunciar a, a, a les partits del capítol 6 que venen de Diputació o les nostres, perquè si no el poble... El que ha passat fa dues legislatures, que el poble s'entrega es i està a fer vols. No? Però sí que ho parlarem perquè tenim aquest sentiment i volem... Volem, volem compartir-lo amb vosaltres. I ara anem a el senyor Ventura, que segons el senyor Ventura nosaltres no sabem gestionar. Som uns ineptes, si són en veritat. Altra cosa, dir-li que vostè presenta una farsa quan no diu com els impostos no és insultar-lo, eh? que té vostè la pismofineta, senyor Ventura. Relaxes un poquetet, que ara ja no tenim metge a l'Ajuntament i si li entra alguna cosa... Mire, se li ampli la boca a vostè de ser un gran gestor, en veritat? Anem a, fer, a veure què va fer vostè en aquest ajuntament. Per exemple, política comparativa. ¿vale? Vostè va ser quatre anys regidor d'Hisenda. Vostè sap que no aprovar ningú pressupost en temps i forma? no ho dic jo. Tot el que vaig a dir ho vaig a basar en les publicacions en el Boletí Oficial de la província. Mire, el primer pressupost que aprova vostè, el de l'any 2004, Sí, sí, és que està donant lliçons moltes. La prova és plenària del 18 de març. És a dir, ha de prorrogar el pressupost que hi havia fins que este entra en vigor. Això és un exemple de gestió magnífica. Veritat? Vale. En l'any 2005 el pressupost s'aprova en una sessió del 4 de març. Més tard encara. En el 2006 tenim sort, s'aprova el 16. I en el 2007 el 30 de gener. O sigui, vostè en quatre anys no aprova, tenim majoria absoluta per poder aprovar-lo, cap pressupost d'aquest Ajuntament en temps forma com marca la llei? I vostè està donant lliçons de gestió de mes? Home, un poc de serietat, no? Per què no els aprova? Jo tinc la meva teoria. Vostè tenia altres preferències en València i després això era l'últim. Sí. Però anem a passar a altra qüestió, vale? quan vostè diu que vol parlar de les conselleries, quan li diu a l'alcalde anem a ajuntar-se tots perquè si van els portaveus eh, podem fer més força, no sé, segurament deu ser alguna reminiscència de quan vostè estava per allí. Dos exemples. Sessió plenària del 29 de maig del 2012. ¿vale? Alcalde del Partit Popular. Tot el plenari li demana al Partit Popular i la Generalitat que li pagui els atrasos que li devien, que eren de 12.000 euros. No, perdó, 995.000 euros. Vostè era un càrrec. Vostè hauria pogut facilitar aquesta connexió. I sap el que va fer? Res. I sap per què no va fer res? Perquè justament un any després torna una moció en els mateixos termes. El que passa és que ara se devia 1.200.000 euros. I la Generalitat ens ignora perquè estava a quebrar, evidentment. Ah, això és el pressupost, no? Claro. No. Això són les classes de política i de gestió que dones tu. ¿vale? A tu, sí, ja t'importava un pepino, i així està la prova. ¿vale? Vale. Ha parlat apartat que també és interessant. Insistir vostè dos anys, baixar-se els sueldos, el 10%, baixar-se els sueldos, el 10%, veritat? Vostè sap que l'alcalde de Silla, quan entrava a governar en el 2015, cobrava 41.400 euros? 3.500 menys que l'alcalde anterior, que també tenia crisi. Però és que nosaltres, si se sol, no el recolzarem. Quan vingui a amb nosaltres, diguem, aquesta és la situació, que menys que cobrar per la feina que esteu fent. I nosaltres el recolzarem. I molts d'ells que estan a l'inici plenari també. I no ho qüestionarem. O un poble que ha barat consell el 2011, l'alcalde cobra 45.000 euros i no passa res. Ja era un poble que va com les traques, que no té res que veure en aquell, l'alcalde té que reduir-se el sueldo un 10%. Quan cobrava menys que l'anterior, eh, és, que és, és que és curiós. I ho diu vostè, que ha sigut el gran professional de la política d'aquest poble. Vostè ha sigut assessor, director general, subsecretari, S'acaba l'etapa a la Conselleria de Vicenda, traumàticament, director general d'Eventos, Proyectos o no sé quina història més, i assessor de les Corts Valencianes pel seu grup. Sap el Pablo de Silla quan han portat el senyor Ventura que ara vol baixar els sueldos? Que un milió d'euros. I això està tret dels pressupostos i les publicacions dels seus nomenaments en el dia oficial. Però, claro, el senyor Ventura pot vindre i dir-les de més. Abaixeu-se el jornal, que jo no me la baixava quan governava, no, per què? Per res. Sí, tu te la baixaven, que no és el mateix. Tu te la baixaven el Partit Popular. Te la baixava, ¿vale? en les seves polítiques. Però, claro, passem a la part més interessant, ¿vale? I esta és més recent. Eh, esta la vas descobrir a principi d'enguany, com estava en pandèmia, doncs me fiqué un article de premsa i era super interessant, vale? El, el article de premsa que està disponible perquè es de Levante és quan la Generalitat vivia el límite. És un article eh, molt ben fet per Carlos Salós, un periodista de Levante molt especialitzat en temes polítics. ¿vale? I en ell intervissen tres persones que eren claves. Alberto Fabra, José Manuel Vela, que el pobre després d'això va, va faltar perquè tenia una malaltia greu, i Juan Carlos Moragues, que també era conseller d'Hisenda per a aquella època. I el que diu aquest article parla dels dies finals del 2011, on la Generalitat entra pràcticament en quebra i on es va salvar doncs, perquè algun banc li donés un crèdit, pagar les nòmines i a partir d'ahir el FLA, el Partit Popular des de Madrid, ajudava i demés. Sap quina és la part més curiosa? De todos estos artículos, señor Ventura, ¿vale? Sí, no, de silla, es que de usted es de silla. Vos te voy a dar clases, es de silla. Vos te a dar clases, es de silla. ¿Vale? Y vos te, vos te, se han portado un mil euros cobrados de todos estos impuestos públicos sin una lista. No más porque un tite te nomenava Pero que cuando te encapsular una lista, un encapsula mira el resultado que tengo. Pero mira, dice que acabé. El Consejo colocó todas las facturas impagadas posibles en manos de Madrid. Y cuando vela, afloró cientos de miles pendientes de pago, algunas llevaban hasta tres años en el cajón. Están hablando del 2011. ¿Quién era el responsable de los presupuestos en Valencia, estos tres años anteriores? El señor Ventura, Bueno, Divinat. ¿Y vos va a donar clases este mes? ¿Vos te a, los demás? ¿Vosté a donar ¿No le cabrón la cara de vergüenza? ¿Después de otro eso? Vostè que no sap trucar pel poble, vostè que no ha presentat un pressupost en temps i forma, vostè que el voten de la conselleria per tindre tres anys de factures en el calaix, què està vostè dient, senyor Ventura? A qui vol ensenyar? D'aquí va de professor. Perquè, des de llavors, que ningú d'aquest plenari, ni del govern, ni de l'oposició, ni del públic, Cuidado en esas actitudes tant de demostrar que jo sé molt, que vos puc enseñar de més. Este plenari, vostè, senyor Ventura, no ha demostrat absolutament res. La seva proposta d'impostos baixats és una farsa. No ho ha demostrat. Vostè ha vingut ací a donar lliçons, volent explicar què és el que més sabia, que nosaltres érem uns ignorants. I estos documents, que són tots públics, demostren que, a lo millor, els ignorants no són nosaltres. Els ineficients que se senten i se abandonen, concretament vostè. I no vaig a tolerar que torni a dir que ningú d'aquest govern és un incompetent i vostè el que s'ha fet les coses. Perquè li tornarà a recordar aquesta rataïla ràpidament. Li queda clar? Lliçons a Salamanca, però vostè en este plenari ninguna. Un poc més d'humilitat, senyor Ventura. I ja per acabar la intervenció, però no vull fer-ho en eco de paràboles oscures, que defeneixen intervencions nefastes i poc convincents les portaveus, i avui farem paraules que puguen reflectir el treball al llarg d'esta complicada legislatura. Està clar que hem comès errors, ho sabem, però creiem que el balanç en general és positiu, d'una de les circumstàncies. I hi ha una, una fila de coses que m'agradaria que la gent que està en casa mirant-nos les coneguera. La mirada de vestidors de la piscina, la mirada de vestidors del camp de futbol, la nova pista de patinatge, les lluvies de la pista d'atletisme, les inversions al frontó o a les pistes de bàsquet que estan fent-se, les inversions als polígons, els complements a les inversions del pla edificant de les nostres escoles, el projecte del parc municipal, les inversions en camí rurals per curtes que han segut, segons el senyor Ventura, però n'han hagut, el pagament de dos milions d'euros en quotes d'urbanització des de l'any 2015 que estàvem pendents, l'acabament dels polígons Recholar i Alteró, la millora contínua dels parcs infantils, la reducció del deute fins tres vegades passant de quasi 500 euros per habitant en el 2015 a 140 en l'actualitat, la multiplicació de les inversions passant de 0 del 2015 a 863.000 euros d'enguany, el poder haver invertit en quatre anys, entre pressupostos i liquidacions, 4 milions i d'euros. Passar de 594.000 euros de transferències corrents en el 2015 al 1.240.000 de l'actual, de multiplicar per 3 -les, les actuacions de protecció i promoció social, passant dels 6,85.000 euros del 2015 al 1.900.000 del 2023. Aumentar un millor les despeses en béns d'actuació preferent, passar de 2.400.000 en 2015 als 3.300.000 actuals. No deixar un poble en sense acabar. Donar alegria a omplir els carrers de les nostres propostes festives i culturals. I, en definitiva, deixar un poble molt millor que el que vàrem trobar. I és el nostre orgull i això és el nostre elevat. Vull que agrair als empleats públics la seva dedicació, perquè al cap i al fi un pressupost són números en un paper i aquestes persones són les que li donen vida i ho transformen en polítiques socials. Els meus companys de la corporació també, perquè ha sigut una legislatura molt, molt dura, però no he pogut tindre millors companys per a poder portar-la a terme, perquè han sigut generosos, discrets i treballadors. I en especial la meva companya eh, Pilar Castanyo, que avui no pot estar així malauradament. Però l'esperem i pront estarà. I com no, a Vicent, serà vos l'alcalde, el capità d'este barco. Perquè has segut ser responsable, has deixat treballar a tot l'equip conforme hem cregut i al final el poble que ell està treballant durant 24 hores, 360, 365 dins a l'any, és l'herència que deixa. Ha sigut un plaer treballar amb tu, amic. Moltes gràcies. Bueno, qué sorpresa. <laughs> no, más morros nadie Eh, no, no van, a haber, no van a haber intervenciones. No van a haber intervenciones. Va a jo, yo, señor Ventura, no. No, no me facha, no me, no me no, facha, no, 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 señor Ventura, no de... Ventura, no yo, van a haber intervenciones. Señor Ventura, no van a haber intervenciones. Bueno, yo, usted si vol no me la dona. No, y ja la va a donar. Yo le di la paraula per una qüestió de orden no van haver intervencions. S'ha parlat... He segut a bueno, personalment. L'alcalde no, ha segut al dit personalment. Jo he segut al dit i, no i jo no vaig a contestar. Vale? Ah, jo ah, crec ah. que això és un debat en el qual cada un es posa la seva intervenció, que l'has posat en degudes oportunitats, senyor Ventura, i anem a acabar bé. Anem a acabar bé, senyor Ventura. I vostè ha dit el que ha volgut, Ha una reta y la intención repetir antes de cosas que no son correctas. Yo me calle, pero respete, pero que no me corresponde hablar ni eso. Que el portaveu ese gutaludit y yo me calle, de acuerdo. El señor, el. Vamos a ver, alcalde, que usted decida no hablar no quiere decir que el portavoz particular bueno, pues, no tenga derecho señor, a hablar. Señor, miren, esto si se no puede. No dar... Esto, Secretaría, esto, si yo creo, yo creo que todos conocemos las reglas del juego. Todos conocemos las reglas del juego. Entonces, señor Mateos, del popular, primero que usted popular, no puede hablar sin pedir la palabra, y usted lo sabe, ya la está rompiendo. Señor Mateo, está rompiendo derecho. ya usted la regla del juego. No vaya por ahí, señor Mateo. Señor Mateo, sea un poco más educado. Sea un poco más lo educado, señor Mateo, que usted sabe sea. las reglas del juego, que ya muchos hecho en esto. Por lo tanto, para, para hablar tiene que pedir la palabra. ¿Vale? No puede usted encender el micro como le ven gana y ponerse a hablar. ¿Vale? Hemos tenido dos turnos de palabra, cada uno ha puesto los puntos, se ha debatido, el señor concejal del Partido Socialista le toca cerrar, ha cerrado, ha hecho o ha dicho lo que él ha creído conveniente, lo que él ha creído conveniente, y cerramos aquí el punto. Aquí no vamos a hacer, aquí no vamos a hacer de un pleno un debate, señor Ventura. No, no. Se señor Ventura, Se no, usted no, no. ahora, vamos a ver, Mira, señor Ventura, el señor, el usted, señor, señor Ventura, soy... el señor Iván Cuenca, el señor Iván Cuenca ha hecho su intervención. Pero, pero eh, las alusiones, alusiones personales están fundamentadas, como él ha dicho, en unos informes y ha dicho lo que pone ahí. ¿Qué vamos a decir? Si son galgos o podencos, nos vamos a un juzgado, ¿qué le hacemos? ¿Vale? Bueno, pues vale, pues vale. Pero, pero, pero aquí, no. Sí, aquí no. Aquí no. no. Yo no, tengo no, la no, palabra no, no. de manal, pero cuestión de orden, pero alusión personales. Pero alusión personal. ¿Pero qué se gusta personalmente? Señor porque Ventura, no se, todos, todos hemos sido... Todos hemos sido... Se ido... me ha, ha... Se ¿Y en qué? ¿Y usted qué es lo que quiere decir? Pues si me da la palabra... Sí, pero vamos a ver... Ven, vamos a ver, yo lo que quiero es cerrar este ejercicio o cerrar este pleno, cerrarlo bien, ¿de acuerdo? Pero yo, si a usted le doy la palabra, lo que no vamos a hacer es un debate y usted entienda que todo lo que le ha dicho está basado en unos informes, que es lo que tiene él, entonces usted ahora, pero muy brevemente, diga exactamente qué es lo que quiere decir, pero muy brevemente, si no le corto y cerramos, ¿eh? ¿Vale? Vamos a tener la fiesta en paz, ¿de acuerdo? En primer yo, en primer yo, manifestar que mai, mai, se me ocurriría a mí, mai, hablar de cuestiones personales... No, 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 sí, hombre, que no. Nosotros pues empezamos parlando. Empezamos mal, empezamos Nos, mal. Vosotros, Vamos vosotros a ver. debatiendo. Diga exactamente qué, sí, qué quiere sí, contestarle sí, y sí. lo dejamos. Pues mire, eh, vosotros estábamos debatiendo así del presupuesto del año 2023. El, el señor Cuenca, me parece ve que parle de argumentos políticos, de toches que de que però ha estat fent al·lusions a la meua persona, dels sous que jo he tingut, que no he tingut, que mm, segurament, bueno, no ho sé, eh, eh, no, el, la, el dato que ha donat no és, no és correcte. Vostè ha posat de coses que vostè creu que eren responsabilitat meua quan no ho eren. Però eh, vostè, si per lo menos, haver tingut la gallardia, d'això haver-ho dit en la primera intervenció, on jo li hauré pogut contestar, no ara que li ho estic contestant com a, com a al·lusió, al·lusió personal, però no es preocupe, no es preocupe, que arribarà un moment en què li podré contestar i ja veurem a on, i ja veurem a on. Molt molt no, no és una meravella, a mi em pareix molt, molt correcte el que acaba de dir vostè, ell se basa en unes dades, vostè diu que no és correcte, se dirimirà on tinga que dirimir-se i això ja és qüestió de vostè. Per tant, veïns i veïnes de Silla... Eh, passat això, jo crec que estem d'anar bona. Moltes gràcies per les teves paraules. Senyor Regidor, anem a votar sí. Anem a votar sí. Però vaig a fer una intervenció d'un minut que el Rom me deixa, per favor. És que al final estem tots nerviosos, collons. Vale? Vale. eh, veïns i veïnes, moltíssimes gràcies per l'atenció que han pogut tindre aquest pleno. Moltíssimes gràcies a tots els partits polítics. Estem d'una bona. El poble de Silla torna a comptar en uns pressupostos que se centren en les persones. I ara, sense més, sense més dilació, anem a passar a les votacions. Vots a favor? Vots en contra? Molt bé, moltes gràcies. Molt bona nit a tots i a totes.